Seguint un riu de pedres d'aigua dolça a la falda d'una muntanya gegant naix una alqueria blanca de terra dibuixada que enyora tindre mar. Cada bancal fa història d'una casa, cada casa troba coses que amagant. Al trinquet hi ha una partida, la gent del poble crida perquè volen guanyar. Pa, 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 para. Pa, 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 para, pa, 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 para, pa, pa, pa. Avui el primer dia, no? Sí, xiqueta. Avui obrim la primera bodega Sánchez e Hijos d'Espanya. Això es mereix un bon des de juni perquè agarren forces. Bon dia, Anna. I això l'horeta tan bona? Ui, que no ho veus? Ho us deixats caure. Com em vas dir que vos els menjàveu a Califòrnia. Ah, ben rebolicats però tendrets. 2 minuts. A mig foc i de seguida cap a fora. Exacte. I per a dinar en quina meravella estàs pensant? Home, jo no sé si serà una meravella, però li he demanat a Nitín un perolet d'arròs amb bledes. Amb bledes? Ara, que en les mans que té Anna, fins i tot unes bledes estaran delicioses. Bé, jo me'n vaig a arreglar la cuina, que encara he d'escurar els plats de nit. Yeah. Boníssims estos sous. Va. Escolta, Diego, i si puges tu a la bodega, que jo vull fer algunes coses? Molt bé, però primer vull anar a Vall de Reu a comprar uns cabassos i coses que es fan falta. Molt bé. Escolta, arreplegar primer a Pere que et tiro una mà. No cal, ja m'apanyo jo a soles. Tens algun problema amb Pere? Com ni un pare. Però potser he donares massa pressa en contractar-lo sense conèixer-lo de res. És un bon home. I treballador, ja ho veuràs. Pere sap de vinyes, fill. El remat ens pot ser molt útil. Si tu ho dius... Eixa contractació serà l'última cosa que faça sense consultar-te. Volia aprofitar l'oportunitat. Confia en mi. I ja saps, l'amo abones amb els seus treballadors. Al cap i a la fi, Pere estarà a les teves ordres. Molt bé, faré l'esforç. Tu tardaràs molt en pujar? Mentre tu estigues allà, jo em puc permetre el luxe de fer el que m'avellisca. Vull passar-me pel bar. Ei, en ese cas pega un mos i tire. Que eixa bodega ha de començar a navegar. Y algo habrá de estar al timón. Y date prisa con el café, que están todos esperando. Vaya, con todos. Será posible. Joaquín, venga, hombre, que está el desayuno servido. Pero bueno, ¿qué son esos gritos? Ay, que me voy a desmayar de hambre. ¿Estabas trabajando tan pronto? Mujer, que estaba revisando los papeles. ¿Es para mí? Ponme bastante mantequilla, por favor. Mantequilla la justa, que ya te pasaste de la raya en Barcelona. Y me prometiste que te ibas a cuidar. ¿Qué pasa? Nada, que te pones muy guapa cuando me riñes. Ay, gracias, pero ten cuidado, que Empar está en la cocina con la antena puesta y Asun está a punto de bajar. ¿Ves? Nos tendríamos que haber quedado unos días más en Barcelona. Allí no había nadie con las antenas puestas. Buenos días. Me muero por un café. Ya has alzado l'amo de la casa, mira, María, campió. ¿Jaume aún está durmiendo? ¿Qué va? Se ha levantado cuando no era de día. Quería entrenar un poco antes de subirse a la pedrera. Pues venga, a desayunar, que Empar saca ahora mismo el café. Sí, esperem que no tarde molt, Ximet? Que el Liallo porta molts dies fora i haurà d'anar a treballar. Hace un momento no tenías tanta prisa. No era prisa, mujer. Es que tengo que hablar con Ferri antes de que se ponga la faena. Llega. Ei. Bon dia, Jaume. Vens o te'n vas? Vinc, de Valderreu, del trinquet. Tant de matí? A este pas acabaràs guanyant-los a tots. Així és el tema, Raquel. Ara que tu tampoc se t'han apegat llençols. És que fins que no tornem mon pare de València han fet el cafè i ja no sé què fer a casa. Tardarà molt en tornar. No, suposa que quan apanya uns assumptes de la notaria. Vaig a veure si puc cridar-lo, que tenim un cabàs de faena. A més, nous clients de la platja, no? Ho estàs fent molt bé, cunyadeta. Eixa fabricant-ho va com un tir. Vaig fer bé en deixar-me-la. I tant que vas fer bé. Fora llimonades i vinga partides de pilota. En tens moltes a la vista o què? Més de les que em pensava. Demà me'n vaig de gira. Vale, tot el món de viatge. M'alegre molt de veres. Ni a Miami tindries tantes partides. Que no? Ugalden contractava una fotraca de partides. Més d'una volta vaig haver de dir-li que pararà un poquet.
I no has tornat a tindre notícies d'ell? No, fa temps que no. Però vull dir que he tornat a jugar. I tornar-te'n cap allà? No és la idea. Encara que una temporadeta per allà tampoc seria mal negoci, no? Bon dia, cosí. Com estem, Raquel? Mira, així de xarreta. Ja t'ho has fet a matinar? M'han dit que ton pare t'ha fet l'amo. En això estem. Vaig a recollir a Pere, a veure si em tira una maneta. Bé, i jo me'n vaig a la cooperativa per mon pare, que si no acabarem pujant a la pedrera a migdia. Au. Au, cosí. Adéu. Què? Com va la marxa, Raquel? No podem queixar-nos. I tu com ho portes? No eixiries a nit, no? Que va. Ara faig com les gallines. En quan se'n va el sol, ja estic xitat. Ja en som dos. És que això dels negocis és com una religió. Bé, en aquest cas, tu la monja i jo el rector, no? Atén, Raquel, una cosa et volia preguntar. I què va passar amb Pere? En Pere? Sí, perquè es va deixar la fàbrica. Només porta uns dies treballant amb vosaltres. Res, no sé, va ser decisió seua. Alguna raó tindria, dic jo. No estaràs molesta perquè el contractarem a la bodega. No, què va. Vam tindre una xicoteta discussió. Una discussió. Perquè no li agrada la faena? No és això, és... Un dia que va veure més del compte i... Però va ser una volta només, digo. A més, no li ho tingues en compte, que ell i Conxeta estan passant-ho molt malament. I Pere és una bona persona. Tu sí que eres bona. Sí, bona per a treballar, sóc jo. Me'n vaig, que les llimonades deuen estar esperant-me. Això, i a mi estones de vi. Me'n vaig a la bodega. Conxeta. Jo... Va, que t'apeguis més que el caramelo. Fa no res, t'agradaven els besos de pel·lícula, reina? I m'agraden. Però a les pel·lícules, després del bes, cadascú a la seua. La reina la primera. O és que ja no l'has vista? Bon dia. Bon dia. Bon dia. Com va la feina, Tommy? Molt de treball, ja ho saps. I com ara només en som dos... Bé, me'n vaig a la bodega que m'estan esperant. Au. Adeu. Ala, que simpàtic és el Muchi quan vol. Un poc més si li aventes una nyespla al pobre. Pobre de què? Que ens ha deixat penjats amb tota la producció en marxa, el caracollons. Que només dic que podia ser un poquet més amable. Mira, per la carusa que fa Conxeta crec que no sóc l'únic que li té malícia en esta casa. A més, no estàs patint tu més que ningú per la teua cosina? No barreges les coses, Tomaset. Que una cosa són els problemes que tenen marit i muller i una altra que s'hi pixem tots al mateix comú. I que hauríem de fer un esforç per portar-ho bé. Va, fes-me aquest favor. Molt bé. Serà com vostè diga, sa majestat. Ui. Adéu. Adéu. Catarro, 3 sacs. Amargós, 2 sacs. Què fas, pare? Una altra volta més paperoig? Ei. No havien quedat que es venien grans, a tu i a mi? Sí, que avui arriben els sacs de llavors de la safanòria i carabassa. I el que s'està tornant carabassa eres tu. Ui, algú haurà de repassar les comandes dels cooperativistes. No, si al remat acabaràs fent d'empresari. Ja et veig a l'uteco de la cara amb jaqueta i corbata. Sí, i espardenyes. Pa. A mi deixa'm estar de romansos. Què, avui puges a mi o has d'entrenar? Això ja està fet. Au a la pedrera a avançar la feina, que demà me'n vaig de gira. Sí, va. Tira'm la maleta amb el sol i tirem cap a dalt. Ei, tens moltes partides. Home, Riverita m'ha omplit el calendari.
Primer contra Eusebi el de Riola al trinquer de Sueca. Després contra Ferreret el de Museros a Dènia i en acabant contra Llopis a Òngara. Collons. Sí que t'ha omplit la gent del Riberita. Tu, i la butxaca? Home, sembla que la cosa té bona traça. Encara que igual són massa partides seguides. Molt de temps fora, no? Has d'aprofitar, fill. I més si vols jugar contra els millors. Si ells et volen, tu per ells. A més, que 3 o 4 dies no espera tant. Sí, però si tot va bé encara n'hi haurà més, pare. No. Si el remat encara et cridaran d'Amèrica, che. No estaria malament. Encara que només fora per unes setmanes. Anar, fer bona cosa de duros i cap a casa. Ui, mira qui parla com a empresari ara. No, fill. Només et demano una cosa. A casa no digues res d'Amèrica, que ta mare s'empuja per les parets. No, si la mare podria fer com Boia Mason, que les dos van pel mateix camí. Les dones ja se sap. Et posen la corretxa el dia de la boda i ja no solten mos. A la callada fonda aneu tu, el Crino i el Bollo. I ho arreplegueu tot i ho deixeu ben net i pulit, que després passaré ja a veure. Au. Bon dia, Ferri. Com va tot? Ja, don Joaquim, ja veu, manant-nos un poc a estos. Què? Com va anar la cosa per Barcelona? De categoria. Arribarem a poqueta nit. Què? Alguna novetat? Cap ni una, don Joaquim. Els Nespress continuen creixent sants i forts. Una cosa volia dir-li. Haurien d'agarrar alguns homes per cobrir les tomaqueres i fumigar. Ho tens tot controlat. Molt bé, Ferri. Per això estem. Quant als homes, pots començar a paraular-los, però... Això sí, hauràs d'estrenyar un poc la corda i oferir jornals a la baixa. Hi ha algun problema, don Joaquim? Res, que porteu un temps que tot són despeses. Una cosa, els de la cooperativa van encarregar una partida forta d'herbicida i m'han preguntat si els volem apuntar. Pot ser bona cosa per a estalviar. Claro, home. Encarrega d'encomanar el que necessites. La mare que va. Avui carretera a Mantà. Ei, d'on vens amb la llengua fora? Que pareix que et perseguisca la Guàrdia Civil. Recollons pandereta d'on vinc, de repartir un grapà de cartes. I 50.000 llimonades que he de fer avui. Escolta, tu les fas i jo les repartís, Mante. A veure què et penses. Si aquest bord de Pere no s'haguera deixat penjats... Deixa-l estar ja, Tomi, que l'ha sentenciat i el pobre ha patit molt. Un altre, amb el pobre Pere. Com es nota que tu no l'has d'aguantar en casa tot el dia? Que allí tots són morros amb Conxeta. Per això mateix haurien de fer-li costar, collons. Que Conxeta té a Blanca per a xerrar, però... Xerreu més que en una gàbia de cotorres, Que no hi ha faena o què? Per a donar i vendre. Mira, quina ruta tinc avui. Ja ho sé, ja. Entre que em puja la producció i que vos heu quedat a soles... Alguna cosa haurem de fer, no? D'això volia parlar-vos. Caldria reorganitzar la faena i veure si podem servir com toca. Com toca? Si no és això, Raquel, nosaltres no podem apretar més. És la màquina que, si no fa les parades tècniques, escalfa com una burra. Tonet, no comencem una altra volta, per favor, És que això no ho apanyes ni amb més gent ni organitzant res. Necessitem una embotelladora nova que faci les llimonades més ràpid. Tonet, tu et penses que eixa màquina te la regalen? Ja et vaig dir que després de comprar la furgona no hi ha diners per a invertir. Ara que sí que hi ha una cosa que podem fer. Ara que se n'ha anat Pere, igual podem pujar-te un poquet el jornal. Què creus, que a mi no m'agradaria? Ui, sí, tant que t'agradaria. Matant-te a Vax, tornaries tu amb mi al cine. Clar que sí. Jo amb tu al cine o on siga menester. Però la faena, Paqui. Ja. Però ni una vespradeta... Ni una vespradeta ni un matinet. El Joaquim m'ha donat instruccions. A més que tinc faena, collons. Que sí, que ja anirem un altre dia o un altre any. Ai, el meu xic, que té la gràcia per a robes. Bon dia. Bon dia. Què vol que li diga, tio Pep? Jo avui la partida no la veig gens clara. Perquè descansar el mossèn a València no tinc parella. Jo li ho he dit al meu gendre, però l'home té molt de cacau a la cooperativa. Rafael, millor, perquè gràcies que les fitxes del dòmino tenen puntets. Si no, no sabria quin número jugar. Total, anem a veure. Està vostè, estic jo i està el meu germà. Ens falta un. Bo, un i mig.
perquè el teu germà serà molt bo per als negocis, però al dòmino ni les tasta. Què? Ofegant-se en un got d'aigua? Total, busquen una altra parella i en pau. I ens agrada triar, Paqui. Oh. No volem fer-li pagar a qualsevol. Si cal un jugador, així està Ferri, que diu que té tantíssima gràcia per al dòmino. Ferri? A mi no miren que jo tinc moltes coses que fer, Ja m'agradaria, ja. Hola, sí que t'agradaria, sí, com anar al cine. Escolta, Miquel, estava jo pensant una cosa. I si fas parella amb Blai? Amb Blai? Home, ha estat molt de temps fora del poble, però segur que se'n recorda de jugar. Vostè creu que seria bo que Blai jugara contra el meu germà? Ho fa vostè per això. Seria bo que estigueren els dos a la mateixa taula? Home, dic jo. No hi ha res millor que una partideta al bar per a oblidar el passat i fer amics. Si no, ja ho veuràs. Sí, Blanca, s'escolta perfectament. Gràcies. Això ja està a punt, pare. Ja tenim línia. Molt bé, fill. Ja tens despatx, cadira i telèfon. I ara guanyar duros. Això, però de moment ho tenim tot en batxoqueta. Va, això ho poses tu en marxa en un pispàs. Et veig molt centrat, Diego, i m'alegre. Només em preocupa una cosa. Algun problema amb estonells? No, es tracta de Pere. Sembla que a l'home li agrada veure quan no toca. Per això se'n va anar de la fàbrica. I tu això com ho saps? Raquel m'ho ha contat. A veure, ella diu que va ser una cosa puntual, però he pensat que ho havies de saber. Has estat amb ell tot el matí. A tu què t'ha semblat? Home, parlar no parla molt. Sembla treballador, però no sé. No m'acaba de fiar. Li has dit alguna cosa? A ell? Què li he de dir? I no s'ha fet ni un glopet, no? Bon dia, don Blai. Bon dia, Pere. Els tonells eixos ja estan nets. Molt bé. Pensava acostar-me al poble a buscar a més. Hem d'arrencar Sepsamanta, preparar la terra i veure quines vinyes es poden aprofitar. Em sembla molt bé. Pensava parlar amb el tio Rafael. M'ell segur que em podrà recomanar gent del poble de la contornada. Sí, segur que et tira una mà. I tu te'n vens amb mi, Pere. Que aquests homes estaran al teu càrrec. Agafa el que necessites i ens n'anem. Vols alguna cosa del poble? Res, fill. En eixe cas, au. Pere, vine un moment, vols? Què? Estàs a gust? T'agrada la feina? Estic molt bé, don Blai. Escolta, Diego... és igual. El que volia dir-te és que vigiles bé a qui contracta el meu fill. I això? Res. Que em fia del teu criteri. I com em digueres que coneixes el negoci? No patisca, que estaré en tot. Alguna cosa més, don Blai? No. Va, que no t'espere Diego. Que si Rulla, que només tinga les xirivies et guarda 1 quilo. No patisques. Au. Bon dia. Ui, bon dia, reina. Com estàs? Molt bé. I tu? Ai, com sempre, així estic, contant xirivies. Escolta, mira, així tinc el que necessite. M'ho podeu portar després a casa, Blanca? És que vaig que no puc ni parar. Sí, ara de seguida t'ho porte jo. I si jo no poguera, tu dura, Conxeta. Això, perfecte. Bon dia, boniques. Ui, bon dia. A tu què? Si no et trobo a la botiga o pel carrer no et veig el pèl. Com va tot? La fàbrica bé? Sí. Massa i tot. Això estava dient-li a Blanca, que me'n vaig corrents. Bé, és que la feina és el primer. Sí. Ja parlarem en un altre moment. Això, adeu. Adeu. I ha que veure esta xiqueta com és de faenera. Faenera, faenera. No te termini de xafardejar. Xafardejar, deixa-la. I l'altra com està? Conxeta. Mira, ella intenta dissimular, però jo no la veig bé. Amb l'home? I la bodega li va millor? Sí, de moment sembla que sí, però a mi em fan patir molt. Estan tot el dia de morros i Conxeta només se li ho posa agra. Has parlat amb ella?
Aquí en Sant és impossible. Impossible. És que treus a la conversa Pere i ella mira a un altre costat. Haurien de parlar amb ella. I si no vols que la pobra amaga alguna cosa? Ui, què ha passat, un àngel o què? L'Àngel, el que acaba d'entrar. Sí, per això vos heu quedat mudes. Recollint-se, està vol saber tot. Com està Doreta? Doreta dormint. Ai, beneïdes criatures. Només fan que menjar i dormir. Igualet que mon pare. Ai, mare. Com has vist el cesc, Pere? No estan ben tractats. No has vist les puntes? Clar que les he vistes. Els podadors se n'han passat. No han sabut guardar les brocades. Quins animals. Però si han deixat alguns ceps amb més de 3 gemes. Això ho has d'apanyar quan tingues els homes. Estem? Raquel, on vas tan escopetada? No vaig a prendre el té, no? Com va tot, Pere? Molt bé, gràcies. Pere, ves anant a la cooperativa que jo vas de seguida. T'espera allí. Adeu, Raquel. Adéu. Estem buscant treballadors i he pensat que mon tio Rafael em podria ajudar. Vull gent de confiança. Rafael ho farà encantat. Escolta, Diego, em sap molt malament haver-te dit això de Pere. És que se'm queia la cara de vergonya ara davant d'ell. A veure, tu m'has dit el que havia passat, perquè jo t'ho he preguntat. No has fet res mal, no li pegues voltes. Les coses a la fàbrica van apanyant-se o què? Això és Pere. Estic intentant reestructurar, però em torne carabassa per a quadrar-ho tot. Dic jo que pararàs a dinar, no? Home, sol parar. Encara que avui no crec que em doni temps. Molt bé, fem un tracte. Avui treballes de valent. I demà dinem junts. Un dinar de negocis, eh? Quins negocis? Et convide a veure la bodega. D'empresària a empresària. A més, ton pare no està a València? Perfecte, i si no dines a soles? No sé si podré... Sí que podràs, sí. Que jo te replegue i en acabant te torna a la fàbrica. No vas a perdre ni un minut. Preciosa, no pots demanar més. Això és un sí. Demà passa per tu. Està bé, acceptaré la invitació. Quin remei. Al paso, al paso, al paso. Al trote, al trote, al trote. ¡Al galope! Ese caballito estará harto del jinete, ¿no? Ay, harto. El caballito está encantado. No sabes las ganas que tenía de ver a este pillo. Me tienes que contar todo lo que habéis hecho en Barcelona. Ha sido un viaje precioso, Asun. ¿Conoces la Sagrada Familia? ¡Qué maravilla, qué maravilla! ¿Os habéis pasado todo el día viendo iglesias y monumentos? No, todo el día no, cuando tu padre no estaba de negocios. Hacía tiempo que no veía a mi padre también. Ni a ti, tía, que estás como una rosa. Me alegro mucho por ti. Bueno, por los dos. ¿De verdad te alegras, hija? Claro que sí. ¿Lo dudas? Pues a ti también te has sentado de maravilla los días que has pasado a solas con Jaume. Sí, sí. Ha sido como si estuviéramos en nuestra propia casa. ¡Ey! ¿Pero por qué ese cambio? Nada. Me da pena justo que ahora Chamo se tiene que ir. Bueno, mujer, pero si serán solo unos días. Y a veces pareces olvidar que es su trabajo. Bueno, de todas formas está bien que los hombres se vayan de casa de vez en cuando. Así vuelven luego con más ganas de vernos. Hola, Empar, ¿cómo estás? Hola, no tan guapa com tu, però mira... Què, de visita? Un poc de visita i un poc de faena. Vull una botella de conyac. Ui, per als americans? Però el que tenim així no crec que els agrade, eh? Que ells tenen molta categoria. Ai, no patis, que si és per a cuinar. És que esta nit vull fer-los rodó de vedella al pebre. Ui, quins nomeners més llargs. I això porta conyac? Una copeta. Aquí no està? No. Ai, sí, t'ha fet uns encàrrecs. I el fotògraf què? Ha manegut o no? Sí. Em crida totes les vesprades. Mira. Ara està al Pirineu. Fem fotos. Al Pirineu? Sí. Estarà buscant algun os, dic jo. Cotxila que no se'l menja per un garró. Sí, poqueta carn trobarà. Ai. Diu que em farà una visita quan puga. Ara que a tu què? Com dius que tots els homes són tan avorrits? Sí, això em pensava.
com que això et pensaves? Ui, mira-la ella! Que ja no ho penses o què? De tot n'hi ha en la vinya del senyor, no? O en la vinya de la bodega, no? Ui! Quasi està passant alguna cosa. Això què vol dir? Que n'has trobat cap que no siga tan avorrit? Jo? Si vaig de casa al treball i poc més. Per això ho dic, romancera. Va, qui t'ha demanat així sopar? L'Amèrica major o el més jove? Els dos. Al pare i al fill els agraden molt els meus plats. Sobretot a un, no? Bé, me'n vaig corrent que tinc molta feina. No, ei, ei! Xica, vine ací, conta'm. A tu et contaré jo ara. Vine ací! Quina barbaritat. En esta casa sempre està tot el món fent feina o què? Ja veus, filla, però no perdre el costum. I aquesta botella? Ens vas a convidar? Si vol un glopet, és per acá el tio Blai, que vaig a fer-los un sopar. Ah, els americans sopen conyac. I això que és un costum de Califòrnia? No, és que vaig a fer-los un plat de carn. I el conyac li dona un sabor molt especial. Arreteu com es cuiden els americans. Tu ves malcriant-los i al remat no sabran què demanar. Què va? Si últimament no parem per casa. Estan sempre en faena en la bodega. Ei, en aquest cas, xiqueta, a veure quan ens fas a nosaltres una d'aquestes especialitats que deues per a dinar. Que tindrà vostè queixa del meu dinar? Això. Tia, si vols que t'ajudi alguna cosa... No, filla, que ja tinc el perol al foc. Bé, vaig a parar-te taula i me'n vaig corrent. Au. Esta xiqueta és una traca, eh? Un sol és el que és. Que és entrar així i il·luminar-se la casa. Què estava dient? Una traca. Vaig a ajudar-la. Ves. Què, parella? Com ha anat la cosa? De categoria. Quasi no han fet res a la pedrera. Diego i Pere s'han passat per la cooperativa. Estan buscant jornalers per a la bodega. I tu què has dit? Que els que estem allí treballem la nostra terra. Els he enviat a parlar amb Ferri. Eixe coneix a tot el món. Mira, sembla que enguany no faltarà feina. Primer el Falcó està buscant gent per als camps i ara Blai. El cas és que entre unes coses i altres el remat no ens ha donat temps a fer res de bo. Millor. Així estaràs més descansat per a la partida. Que l'Eusebio dels collons et farà córrer més que un lladre. Què, ja s'ha acabat? Guarda l'arxiu i finito. Eixa sort que tens tu. A mi encara em queda una altra tonga de màquina després de la parada tècnica. Tranquil, home, que ara et tiro una mà i veuràs com entre els dos ho acabem de seguida. Has vist a Raquel com despavilada és? Ho ha reorganitzat tot en un momentet. A què ara anem millor? Tu sí que vas millor, pilota. Com vas a guanyar més duros, per això estàs tan content, no? Home, Pere, com estem? Com va tot per la bodega? Molt bé, Tonet. Treballant en allò que entenc. Mira que bé. M'alegre per tu. Ara, precisament, anàvem al bar a fer-nos una cerveseta. Te'n vens? Ja m'agradaria, Tonet, gràcies, però no puc. He d'anar a veure un tal Ferri. És l'encarregat de Don Joaquim, no? Per a què el vols? Si vols fruita a borda, la pots agafar directament del camp? Hem de contractar personal per a les vinyes. M'han dit que ell em podria ajudar. Ajudar? Com no siga que t'estampes contra un marge? Anem a fer-nos eixa cerveseta o què? Tomi, tens un moment? M'agradaria parlar amb tu. Ves fent marxa, Tonet. Vas de seguida. Sí, però no tardes, que encara ens queda una tonga. Au, Pere. Tu diràs? Vull disculpar-me per tot el que ha passat. Està bé que et disculpes, perquè ens has deixat penjats amb tota la faena. I amb Tonet també hauries de disculpar-te. Ja ho sé, però tu eres el més disgustat. El que vaig fer no té cap justificació. Però a voltes... Tomi, a voltes em costa encaixar tot el que ens ha passat. I damunt ens heu acollit a casa vostra. Home, Conxeta i Blanca són cosines. I nosaltres vos ho agraïm, a tu i a ella. Que tu tot el que has pogut fer per mi, ho has fet. Només volia que ho saberes. Molt bé. Disculpat. Vinga, va. Per què no et passes pel bar quan acabes de parlar amb Ferri? Gràcies, Tomi. Però estic desitjant acabar i anar-me'n a casa a veure Doreta. Molt bé. En aquest cas ens veurem al sopar, no? Anem.
Al final no he tenido más remedio que decirle que sí. Con todo el dolor de tu corazón, claro. No, pero es que tiene más moral que el alcoyano. Podría pasarse días insistiendo. No me digas más. Tuviste que aceptar para poder quitártelo de encima. No, pero lo que de verdad me apetece es ver cómo tiene montada la bodega. Claro que sí. De empresario a empresaria. ¿No te dijo eso? He visto a Jaume esta mañana. Aún no le has dado la postal de Ugalde, ¿verdad? Tendré que hacerlo. Pero ahora ya no sé cómo. ¿Cómo? Diciéndole la verdad, Asun. Le explicas por qué lo hiciste y lo entenderá. Pero cuanto más tiempo pase, peor. Hola? Hola. Perdona que no hagi vingut abans. Però és que avui la botiga pareixia la Gran Via. Vinga a passar gent. Mira, millor que hagis vingut ara. Així et prens un café amb nosaltres. Hola, Concheta. ¿Cómo estás? Muy bien. ¿Cómo está Doreta? Muy bien, también. Ahí le he dejado con Blanca. ¿Y Chimet, qué? ¿Está bien? Sí, muy bien. Haciéndole la vida imposible a mi tía. Normal. Però què fem així totes dretes? Vinga, Conxeta, seu, que et poso un cafè. No, que va, no puc. Me'n vaig, que Blanca m'ha demanat que torni de seguida. Ja, que entre la xiqueta, la centraleta i la botiga no tindrà prou mans. Imagina't. Però un altre dia me'n promets que vens, eh? Així t'airetxes. T'ho promet. Adiós, Asun. Adiós, Conxeta. No cal, ja vaig jo. Adeu. Adeu. Bé, tira cap a la fàbrica, que tenim faena per a parar un tren. A la vez, tira, tira. Faena que no falte. Ves anant, que ara de seguida vaig dir. I dius que Blai farà parella amb el tio Pep? El tio Pep diu que l'americà juga barbaritats. Ja veurem com acaba la partida. Home, si ja estan així els germans Falcó. Bona vesprada, senyors. Hola. Com va tot, don Blai? La bodega bé? Avui l'hem inaugurada. I tot gràcies a tu, Tomàs. Ja veuràs quin vi més bo farem. Estic pegant-li voltes al nom del primer producte. Pa aquí. Hauràs tingut molta feina, no? Perquè fer moure un negoci no és que està de gall, no? Tranquil, que allí m'he deixat el meu gallet encarregat de tot. I a mi, ja em veuen, al bar amb els amics. Sí, millor deixar pas als gallets joves, que nosaltres no aprofitem ni per a fer caldo. D'això res, tio Pep, que jo encara tinc corda. I jo encara li alce la cresta a qui faça falta. Tu, Micalet? Val més que t'estigues tranquil al corral, que... A veure si d'ací una estona cloqueges tant. Com van els negocis per Barcelona, Joaquín? Molt bé, Blai. No em puc queixar. M'alegre. I recorden, senyors, que guanya qui guanya, les copetes les pague jo. Ah, bo? D'això res. Així qui perd, paga. Ho diga un americà o ho diga el papa de Roma. Uetxe, va. Ateny, home. Ara agafes esos sacs i els deixes al costat del despatx. M'has entès? Al costat, no tapant la porta. Bona vesprada. Tu eres Ferri, no? T'he vist pel poble, però encara no ens hem presentat. Sí, sóc jo. I tu qui eres? Soc Pere. Treballa per a don Blai Sanchis. L'home de Conxeta. Tu diràs. He estat parlant amb Rafael i m'ha dit que potser em podries ajudar. Jo? A què? Estic buscant homes per a treballar les terres de la bodega de don Blai. I t'envien així? És només per uns dies, prou per arrencar uns ceps i preparar els camps. Per així no hi ha molt on triar. A més, la majoria treballa a la seva terra. I els que no en tenen, o van fotuts de duros, o ja treballen per a don Joaquim. Però dic jo que algú hi haurà sense feina. Jo no en conec cap. I ara, si no t'importa, tinc feina. I a més de 5, tanqui. Partida guanyada, tio Pep. Molt bé. No poses eixa cara, Miquel, que no ens has deixat ni respirar. Va aquí, 4 palometes, per favor. De seguida. Ei, no havia dit que pagava jo. Ah, no cal, Blai. Ja ha sentit el senyor alcalde. Així, qui perd, paga. Així a tot el món. Si no, pregunta-li a Miquel, que està fart que li mullem l'orella i de rascar-se la butxaca. Això és perquè m'ha agarrat el meu germà desentrenat. Per això hem perdut. Tranquil, quan torni a Anselmo, vos la tornem a mullar.
I deies, Blai, que el teu fill s'apanya bé a la bodega? Ui, jo crec que s'apanya. Li fa més il·lusió que a mi. Diu que el remat traurem bona verema. I això que les vinyes estan prou descuidades. Segur que tu, per experiència en cellers, no serà. Ara el que necessitem és un banc de confiança. Per obrir els comptes i poder començar a treballar. Que parlem Blasco, no, Joaquim? Blasco és qui ens du els nostres assumptes. Blasco, diu, don Miquel? I on està el banc? A Valderreu? A Valderreu, sí. Tu vas allí de part meua, segur que t'atenen el primer. Ho faré. Li diré que vaig de part de don Miquel Falcó. I de don Joaquim, clar. Blasco és un bon home. I honrat. Sí. Així tens cosina. Bé, senyors, un que se'n va. Com va el treball, Tommy? Amb els nous clients hi ha prou de cacau. Anem tirant. Tirant el lleu, no? Home, temps per a descansar no n'hi ha molt. Ja descansareu, home. I els altres descansarem també quan comencen a arribar els beneficis. Això se'n pense jo que encara tardaran, don Joaquim. Bé, adeu. Adeu. Adeu, Tommy. Què, cavallers? Un altre? Et fa poreta o què? Colló! Sí, senyor Torres, m'ha escoltat bé. Vull sostenir-se l'alqueria com a molt tardar la setmana que ve. Molt bé, això esperé. Adeu i gràcies. Què? Com han anat aquestes gestions? Ja tenim els homes? He estat parlant amb el Ferri eixe. Bé, si això se li pot dir parlar. I això? Que crec que voler-li rentar el cap a un burro és perdre el temps i el sabó. Fan animalers, però on t'he eixit? Diu que tots els homes treballen ja per a don Joaquim. I tu què penses? Potser serà qüestió de duros, no trobes? Jo crec que si els oferim més duros que el Falcó, la gent el que vol és portar més jornal a casa, vinga de qui vinga. Això és de veres. Bé, ja em diràs què vols que fem. Ara vaig a apanyar el magatzem i tiré cap a casa. Sí, que s'han fet bones hores. Fins demà, Pere. Ja s'ha dormit la perla fina. Fa 2 minuts. No cal que baixis la veu, eh? Que esta ja no le desperta ni una mascleta. Ai, que bonica que està. Vols quedar-te? Baixa jo a la botiga, va. No cal, que ja ha tancat. Ja has tancat? I això? Ui, així no res tenim alguna tocant a la porta. Mira, que facin el que vulguen. Bé? Vine a mi un momentet. Vine. Què passa? Com estàs, Conxeta? Bé, molt bé. Per què ho dius? Perquè et conec, des que no alçaves 2 pams de terra, i sé que no estàs bé. Com van les coses amb Pere? Bé. Van com han d'anar. Després d'allò del forn ens costa molt estar contents, però ja anirem millorant. Que les coses no es passen d'un dia per a un altre. Mira, Conxeta, que els matrimonis que es van bé no estan sempre de morros i fugint-se. I jo no t'ho vull dir res, però en esta casa per la nit s'escolta tot. No m'ho has de dir si no vols, ja ho saps. Els draps bruts es renten a casa. Però a mi no m'agrada veure-te així. Ja, Blanca. Sí, Pere és un bon home. Però ell és el que més l'ha dolgut, que ho perderem tot. I està així de prestat i clar que... Ja m'ho imagine, però això no li fa. Què no li fa? Els homes tenen un orgull que... Mira, deixa't estar d'orgull de romansos. Que a vosaltres vos passa alguna cosa més. El que passa és que a voltes perd el control i veu més del compte. I clar, no és la primera vegada que la beguda li dona problemes. Que mira el que va passar a la fàbrica. Ja, però això va ser un mal pas, no? Un mal pas. Com ha quedat davant de Raquel? Com ens ha fet quedar a nosaltres, Blanca? Acaba, per favor. ¿Qué? ¿Alguna noticia interesante? ¿Se ha casado algún rey? Nada, hijo. Todo sigue igual. Balduino y Fabiola han vuelto de su viaje a Marruecos. Ah, ¿y les ha ido todo bien? ¿Qué estilo tiene la reina Fabiola?
Se nota que es española. De pura cepa. Y hablando de familias reales, ¿dónde está el príncipe de la casa? A buenas horas, mangas verdes. Chimeta hace ya rato que está durmiendo. ¿No te has dado cuenta de la hora que es? Se me ha ido el santo al cielo. Me tenía que poner al día. ¿Y está todo en orden? Todo. Me alegro de haber dejado a Ferri al cargo. ¿Y Asun y Jaume están en el despacho? Jaume está hablando por teléfono y Asun bajará ahora. Joaquín, he hablado con ella. ¿Y qué? Pues que está al cabo de la calle. ¿De qué? ¿De qué, hombre? Eres más corto que el rabo de una boina. De lo nuestro. ¿Y cómo se lo ha tomado? No sabéis las ganas que tenía de teneros en casa. Sí. Poco bien os lo habréis pasado con toda la casa para vosotros. ¿Y Jaume? Pues lleva un buen rato hablando por teléfono en el despacho. Le ha llamado ese chico de Miami. Así es que al cubano le va a salir la conferencia por un riñón. Sí. Oh. La Isela del Yayo. La mateixa. La reconeguda de seguida, filla. Però no la tenies al despàs de Califòrnia. Li vas demanar a Vicent que me l'enviara. Avui mateixet acaba d'arribar. Què? Com ha anat el dia? Tot pinta bé, pare. Sebastià només va plantar monastrell. L'Ixe raïm està bé per fer vis de centeig, però... Però? Que si volem fer un bon cabernet, haurem d'arrencar algunes vinyes i plantar ceps d'eixes i de merlot. No estàs corrent massa, tu? Ho tinc tot pensat. Deixaré la meitat de les terres en monastrell i canviaré l'altra meitat per merlot i cabernet sauvignon. Vols que fem el mateix vi que allà? A mi em va costar molt de temps aconseguir un vi de qualitat. Amb la teua experiència i el que jo sé podem acurtar els terminis, estic segur. Molt pronte tot el món parlarà de la bodega Sánchez e Hijos. Continua per ahí, Diego, que vas molt bé. Ja tens els homes que faran falta? Pere està parlant amb l'encarregat del Falcó. Ferri, un mala bèstia. I sembla que tots els homes disponibles treballen en les seues terres. Segur que també hauràs pensat alguna cosa per això. Home, és una qüestió de duros. Si els oferim més diners que el Falcó... Això suposaria llevar-li treballadors al Falcó? Si volem que la bodega funcioni, hem d'espentar. I si el Falcó es dona mal de caps, ja els apanyarem, no? Cada dia t'assembles més al teu germà Vicent, fill. I a tu, no, pare? Algun problema amb Pere? No, cap ni un. Sembla bona persona i és treballador. Si controlem que no empina el colze mentre treballa... Dic jo que no ho farà. Pel compte que li té. Per mi es pot quedar amb nosaltres. Igual acabem canviant-li el nom a la bodega i li fiquem... Hijo de Sánchez. Contracta aquests homes i paga'ls un bon jornal. I si el Falcó es queda sense treballadors, què li anem a fer? Els negocis són els negocis. ¿Jimmy Olmos? Hombre, claro que me alegro. Es el mejor socio que te podías buscar. No, gracias, Ugalde, me quedo. Aquí también tengo partidas. No, no hay tanto dinero como allí, pero no está mal. Vale, lo pensaré. Ya sé que tengo las puertas abiertas. Un abrazo, Ugalde. See you. ¿Ya has terminado? Es muy tarde. Estaba hablando con Ugalde. Venga, ¿vamos a cenar? ¿Sabes con quién se ha asociado? Nada menos que con Jimmy Olmos. ¿Te acuerdas de él? Me acuerdo más de su cochazo y de su chofer, que a Olmos casi ni lo vimos. Tiene el control de todos los frontones de Miami. Se van a hacer de oro. Me alegro mucho por ellos. Parece que Ugalde le envió una postal. Tendré que hablar con Tonet. Seguro que la llevan al Macuto. Espera. Tengo que contarte una cosa. ¿Qué pasa? Que la postal de Ugalde llegó el mismo día que jugaste contra Robellet. La tengo yo. ¿Cómo que la tienes tú? ¿Y por qué no me has dicho nada? Tenía miedo de que Ugalde te metiera cosas raras en la cabeza. ¿Cosas raras? ¿Cuáles? ¿Ganar dinero para hacerle una casa a mi mujer y a mi hijo? Pero eso también lo puedes hacer aquí. No necesitas irte a Miami. Pero eso lo puedo decir yo, ¿no? Como he hecho. Acabo de decirle a Ugalde que me quedo en el pueblo. Pero claro,
Tú no confías en mí y tienes que tratarme como un porrito ocultándome las cosas. Eso no es así. Mira, Asun, desde que he empezado a jugar, todos son recelos. Todo el mundo está contento menos tú. Si te lo iba a decir, déjame que te lo explique. No hay nada que explicar, ¿eh? Está todo muy claro. Avui m'he estat revisant el CEP San Diego. La de coses que se m'han passat pel cap. M'he sentit com quan era un xiquet i acompanyava mon pare a les vinyes. M'alegre molt. Estic molt cansada, Pere. Bona nit. Sé que estàs farta de les meves promeses. I per això vaig a demostrar-te quan faig. Bona nit. Parece que a Empar se le han vuelto a pegar las sábanas. Yo no sé cómo me habrá salido el café. El que sí que ha madrugado ha sido tu padre. Cuando se fue al almacén todavía era de noche. ¿Quieres una tostada, Chimet? Te la voy a preparar como a ti te gusta. Con mantequilla y con azúcar. Con mucho azúcar, ¿eh, Chimet? Dile a la tía cómo te gustan las tostadas. ¿Estás bien? Sí. Es que hemos tenido una noche muy movidita. ¿Eh, bandido? Seguro que es eso. Anoche estabas un poco mustia. ¿Has discutido con Jaume? Discutir. No, pero... Jaume, pensaba que te habías marchado ya. Estaba hablando con Riverita, acabando de cerrar la gira. Parece que ha salido otra partida más. ¿Otra? Qué bien, ¿no? Bueno, a ver si por ganar tanto dinero vas a estar más de una semana fuera de casa. Que tu mujer y tu hijo no saben qué hacer cuando estás fuera. ¿Puedes quedarte un momento con Chimet? Voy a prepararle la maleta a Jaume. No, deja, ya la preparo yo. Voy a ver si entreno un poco. Adeu. Bon dia, Anna. Caram, que t'has caigut del llit? Pensava que et veuria a casa. Ja veus que no. I poca faena que anem a donar-te. A mon pare avui no l'he vist. És que l'he deixat atacar els meus tios, desdejunant. I per què aneu tan atabalats? Hem de contractar homes per començar a treballar la terra. I avui tampoc crec que puguem baixar a dinar. M'alegre que esteu millor. Amb ton pare, vull dir. I jo també, Anna. Xica, a veure quin dia puges a veure la bodega. Avui mateix, si vols. Puc anar més tard i portar-te alguna cosa per a dinar. Omelet o poms de te. Què és això? Res, baba. Truita de creïlles. Avui millor no, Anna, que tenim molta feina. Però demà o qualsevol altre dia estaré encantat d'ensenyar-te la bodega i de com es fa el vi. Quan vulguis. Tu m'avises i jo vaig pitant. Molt bé. Bon dia, parella! Bon dia. Com vas tan escopetada? Ui, on vols que vaig? A Cas Falcó. Que ja arriba tard i doña Teresa segur que està marmolant. Bé, jo me'n vaig, que m'estan esperant. Ah. Adéu, reines. Adéu, adéu. I eixe somriure, eh? Ui, Anitín! Per què estàs tan content? Res, perquè fa molt bon dia, per això. Ah, per això serà, per això. Tu no tenies tanta pressa. Sí, és de veres. És que et poses a xerrar i a xerrar i jo arribo ara més tard encara. Adéu. Adéu. Espai, botana, i per les vores. Aquest herbicida és molt fort. Si tocares la collita se n'aniria a fer la mà. Fumiga lluny, prou lluny de les carxofes. Vosaltres! Què feu, home? Vinga a treballar! Colló, Conxeta, deixa un poc de faena, que quan baixe Blanca s'avorrirà. Conxeta, que t'has quedat a la Llura de València o què, xica? Perdona, Tomi, que se me n'ha anat el Sant Ansel. Bon dia, Tomi. Bon dia, Pere. Carinyo, que ja me'n vaig a la bodega. Ens veiem més tard, eh? Molt bé, és després. Pere, al final vas poder parlar amb Ferri? Sí. I com va anar?
Teníeu raó, aquest tio és més bord que la grama. Però de tota manera sembla que avui tenim apanyat el tema dels jornalers. Gràcies per la teva ajuda. Avui no crec que puga tornar a dinar, que hi ha molt que fer. Adéu. Au, Tomi. Adéu, Pere. El teu home s'està deixant la pell en la bodega. Anit vas parlar amb Diego en el bar i diu que estan molt contents. Que sap el que es fa amb les vinyes. Conxeta. I ara on està el sant? Al cel o a la lluna de València? Vinga, me'n vaig. Adéu. Adéu. Gràcies pel vi, Blai. Però no cal que portes res cada volta que vens a casa, collons. Ho faig amb molt de gust, tio. Però recorda que este vi és el que feia Sebastià. Per a cuinar i poc més. Vols dir que... Oh, cavallers. Un que se'n va a treballar. Molta feina, Rafael? He d'anar a la cooperativa. Encara hi ha alguns que no han arreplegat els llavors. Si és que no em canse de dir-ho. Eixa cooperativa l'haurien d'haver tingut en l'època de mon pare. Segur que traureu bons preus. Gràcies. Això si les collites ixen com esperem. I bons preus per a comprar, també. Parlaré amb Diego, per veure si ens interessa entrar i compartir despeses. Vull dir dels adobs i els herbicides i tot això. Clar, home. Quan vulguis et passes per la cooperativa i t'explica com funciona tot. Molt bé. La bodega ja està en marxa, no, Blai? I com va tot per allà? Diego i Pere estan tancant el tema dels jornalers. I sembla que en uns dies podrem estar començant a treballar. El remat s'ho ha pres amb ganes, eh? Massa ganes. Que el vi s'ha de fer amb paciència, no és cosa de 4 dies. Però la jovenalla ja se sap. Són impulsius. Redeu la jovenalla. Si tu consideres vell, jo seré Matusalem. Escolta, Blai, eixe Pere, l'home de Conxeta, com s'està portant? Molt bé. Pareix treballador i seriós. Bo, tu ja saps per què vas deixar la fàbrica de llimonades, no? Ho he sentit dir, sí. Però un error el pot cometre qualsevol. Ara està treballant dur i això és el que importa. Tens tota la raó, Blai. Tot el món es mereix una segona oportunitat. I què? Quan se'n va Jaume de gira? Esta vesprada a primera hora. A veure si em dóna temps d'acomiadar-me. Bé, me'n vaig. Blai. Este vi farà prosperar la fàbrica de llimonades. Adéu. Adéu, cosí. I dius tu que este vi n'hi ha amb llimonà? Home, si no hi ha una altra cosa... Ja saps, Ferri, eixes tomàques han d'estar tapades com més pronte millor. No patisca, don Joaquim, que la cosa està en marxa. Haurem d'afanyar-nos per les tomàques i per altres coses també. Quines coses? Ahir va passar per ací, Pere, ja sap. L'home de Conxeta. I què volia? Que es veu que ara treballa per al Blai eixe. I què? Que va estar tantejant-me per si jo coneixia jornalers que pogueren treballar a la bodega. La gent s'ha de guanyar el pa, Ferri. I què li vas dir? El cas és que buscaven prou homes. I jo li vaig deixar ben clar que els pocs que estaven lliures els sabien llogar nosaltres. Però el tema eixe està tancat. Ja estan aparaulats. I en pocs dies comencen a tapar tomaqueres i a fumigar. Molt bé, Ferri. Au, queden a la banca més arreu. Vaig a tranquil, don Joaquim. I posa't a la feina quan pugues. Per ser si acabeu prompte, Blai podrà disposar d'aixòs homes a temps. Total, tampoc crec que tinga tanta pressa. Jota, si tens els 2 quinzets. Ala, que avui t'endús les faves quasi debades. Bon dia. Què estaves dient de les faves? Res, que m'han portat un sac a molt bon preu. Te'n posa? Posa-me'n 1 quilo. I uns pastissers de tonyina. Ah, molt bé. Quants en vols? Dona, són per a Jaume per al viatge, que se'n va de gira. Ale, qui s'arrima a la mare, menja i beu, això diuen, no? Te'n posaré una dotzeneta si són per a ell. Tampoc siguis tan exagerar, que el xicot està cuidant-se. Com està Conxeta? Bé, ahir vaig estar parlant amb ella. Jo crec que es va desfogar. I et parla de Pere? Sí, bé, tampoc em va dir res de l'altre món. Que estan passant un mal moment, però això es passa a totes les parelles. Claro. Mira, la més templa de casa. Sí, segur. Com estàs, Dora? Bé, filla, sí estem. Hem comprat 2 pastissers per a Jaume. Molt bé. Ha tornat Tommy? No, encara no. Per què? Res, perquè volia acostar-me a la bodega, que Pere no vaig avui a dinar i per portar-li alguna coseta de menjar. Dóna'm una. Ja li va millor per allí, no? Sí.
Blai ha estat a casa i ha dit que és molt faener i que entén molt de vins i de ceps. Clar, si treballava al celler del seu poble. Res, jo agafa això i me'n vaig. Ves, tranquil·la, t'esperem a dinar. No, quin sant. Dineu vosaltres, que jo vaig passejant xino-xano i a menjar alguna coseta quan torni. Loreta està dormint. Ui, i sa xiqueta es passa la vida pesant figues. Li dones el biberó? Ui, no, la deixaré bramar fins que arribes tu. Ui, ale, me'n vaig. Adeu. Jo la veig millor? Serà que les coses es van apanyant? Toca. Això és peredora pel bé de tots. Ale, 1 quilo. ¿Se puede? Sí, claro que se puede. Pasa. Mira, menos mal que has llegado, porque estoy hasta el gorro de los albaranes. A ver si voy a tener que volver a ayudarte. Cuando quieras, reina. ¿Que no te hornearás? ¿Y Jaume? ¿Ya se ha ido? Aún no, después de comer. Uy, esa vocecita no me gusta nada. ¿Qué ha pasado? Que Ugal le llamó anoche por teléfono. Y se ha enterado de lo de la carta. Va, siéntate y cuéntamelo todo. Pues que intenté explicarle por qué lo hice. Como tú me dijiste. Pero fue peor el remedio que la enfermedad. Jaume no entiende mi miedo. Ni Jaume ni nadie, Asun. Ni siquiera me ha dado un beso cuando se ha ido a entrenar. Qué alegría veros a las dos. ¿Puedo pasar o molesto? Hombre, el molestar tampoco. ¿Estás a punto? ¿A punto para qué? Diego va a enseñarme la bodega. Ah, empresaria, empresaria. Ahora que si tú quieres venir a Sun, en el coche sí te de sobra. Gracias, Diego. En otra ocasión, que mi hijo me está esperando para comer. Cuando tú quieras hacemos el tour completo. Viñedos y bodega. De empresario a empresaria y amiga de empresaria, claro. Muy bien. Pero ahora os dejo con vuestros negocios. Atén, Pere. Me'n vaig a Valderreu a arreglar una cosa del banc. Però en acabar m'agradaria parlar amb tu. Si vol, podem parlar ara. No, millor més tard que me n'he d'anar. A més, tens visita. Una visita, jo? Sí, la teua dona, que ha vingut a veure't. I no te'n vagis sense que el teu home t'hagi ensenyat la bodega, eh? Molt bé. Estem molt contents amb ell. I del negoci en sap més que ningú. Adéu, parella. Adéu. Oh, pareix que els tens a tots molt contents. Dona, este treball m'agrada. I don Blai i Diego em tracten molt bé. Només em faltaria tindre't a tu contenta. T'he portat el dinar. Gràcies. Et quedes? No, només he portat menjar per a tu. A més, he de donar-li el biberó a Doreta. Em vaig. Si vols, et puc ensenyar la bodega. Millor en un altre moment, eh? En torni al poble. Conxeta. Gràcies. El primer que faré és llevar la meitat de les vinyes i plantar-ne unes altres que donen raïm de millor qualitat. I estos tonells els canviarem per barriques de roure que portarem de França. Sembla molt bona idea. A més, totes les bodegues de la zona es dediquen sobretot al vi de taula. I aquesta és la idea, oferir un producte amb un buquet més fi. Ves que t'has bon ull per als negocis? Ho dius com si fos un miracle, que una dona en tinguera de negocis? L'autèntic miracle en tu. És tot el conjunt. Ja no te'n recordes com quedarem amb això de les floretes i les parauletes? A veure, res de floretes. Vostè s'ha d'acostumar a acceptar els compliments. I més si són sincers. La falsa modèstia és un defecte molt lleig. I tu no m'hauries dit tot això si no t'haguera dit que la teva idea em pareixia molt bona. Això és impossible. Fins un xiquet veuria que l'idea és boníssima. I són estos, no? Els tonells que vols retirar. Ai, perdona! Pensava que estava buit. Perquè el meu està encara no. Espera. Tinc una idea per aprendre això. Si vols que et disculpe, hauràs d'acceptar que et convida a sopar. Et tens a perdre una camisa i em convides a sopar? Si no et pareix just, et deixaré pagar a tu. Mira.
Igual, ara que eres l'amo de la botiga, em deixa convidar. Avui no, senyor bodeguer. Pot ser un altre dia. Quina oloreta més bona, filla. Què, suquer de peix? Vostè farà anys, però el nas no el perd. Avui no vaig jugar una partideta amb Blai després de dinar? No, avui no, filla. Que Blai ha quedat a dinar amb el director d'un banc de Valderreu. Collons, quin poderío. Sí, jo tinc bon nas, però els banquers en deixen arrere. Ixos oloren els duros a quilòmetres. I quan estan damunt d'ells, nyas, et conviden a dinar. Bon dia, mare, quina oloreta. Què hi ha, iaio? Ja, un altre que té el nas de la família. Que ja te'n vas? Encara no, està esperada. En eixe cas, et podries quedar a dinar, que la mare està fent així. Ja ho sé, suquer de peix. Si venia olorant-lo des del carrer. Però avui no puc, mare. Toca dinar a casa. Collons, ni que fora una tortura. Al remat estaré més dies fora, que Riberita m'ha contractat un parell de partides més. Ai, això està molt bé, que quasi se m'oblida. T'he comprat uns pastissers per al viatge. Quan arribes telefones a Blanca, que ella ens ho dirà. I menja bé, i d'alcohol ni una gota. Mare. I no l'emprenyes més. Dona, que al remat el xic no voldrà tornar al poble. Com que no voldrà tornar al poble? Si així es deixa el millor. Ei, quant de romans. Coneixement. Anna, has vist la meva camisa rosa? La rosa? No sé, igual està així per a planxar. Mira-la. Ah, sí? Així està. Si vols te la planxa en un moment. No cal, és igual. Te la vas a posar així, tota arrugada. Estic acostumat. Quan estudiava a San Diego sempre les portava sense planxar. No m'estranya. Si te les havies de planxar tu, ja podien estar pitjor que una pansa. I és molt gran, San Diego? Jo la ciutat més gran que conec és Barcelona. Dona, no és tan gran com Barcelona, però a canvi d'això, quasi tots parlen en anglès. Ui, quina novetat. A veure si et penses que estic fava. Dona, que és una broma. Mira, et promet que quan torni algun dia et portaré amb mi, perquè conegues totes aquestes ciutats. De veres? Clar. Gràcies. Dona, encara no em dones les gràcies, que no sé quan podrem anar. Bé, me'n vaig que he deixat una cosa al foc. No vull molestar-te, Raquel. Si tens feina, torna en un altre moment. Que no sigues boba, que tinc temps de sobra, que avui estic treballant a casa. Que hi ha dies que a la fàbrica el soroll de la màquina em torna a crabassa. En aquest cas, torna un altre dia. Que tens feina, Conxeta, va. ja està bé. Vinga, va, seu i me'n contes. Va. Vols un cafenet? No, no, gràcies. M'encanta que vingues a visitar-me. A veure, Sí. tens una filla preciosa, eh? Sí que és bonica, sí. Mira, l'única que ni té ni dona problemes. Com està Pere? Va tot bé a la bodega? Sí, millor. Diu que està molt a gust. Però el que va passar a la fàbrica, Raquel, de veritat que ho lamento. Se l'està oblidat, Conxeta. A més que mira, has recuperat bé. Tonet està d'allò més content, com que ara té més feina li ha pujat el jornal. Mira. A més que si Pere està bé, això és el que importa. Quant de temps feia que no parlàvem tu i jo, eh? Han passat tantes coses. Sí. I ara mira, quina coseta més bonica has portat al món. D'això sí que em penedís, veus? Haver tingut temps. Ui, Patxoca, ja tindràs temps, ja. Ai, no sé com. Tu veus algun pare per ací? Sí que em passa coses, sí. I tant. Però així estem tu i jo, no? Dos dones abandonades pels dos pedreguers. Que burra eres. Saps què? Que un cafenet no, però una copeta de mistela sí que me'n faria, sí. Una només, eh? Ai, clar. Marxen 2 copetes de mistela per a les 2 dones abandonades. Què? Fent el manta i prenent el solet, eh? No sé, mira. Porta 4 dies treballant i ja ens diu manteros. Estem esperant a Jaume per acomiadar-nos. Ha dit que es passaria. Bé, en aquest cas, jo també em quede i m'acomiade d'ell. Què? La bodega ja està en marxa?
De moment no s'ha mogut del lloc. Però collons, pandereta, tens la gràcia per a robes. Vull dir... Ja sé què vols dir, home. Va molt bé, Tonet. Els homes estan a punt per a treballar la terra. I amb alguns canvis que vull fer, encara anirà millor. Podríem arribar a un acord. Juntem la fàbrica i la bodega i fabriquem vi amb llimonada. No està malament, Tonet. Podem estudiar-ho si vols. Che, tu. Et miro i no m'ho crec. Fa 2 dies no volies sentir parlar de la bodega. I ara no parles d'una altra cosa. Tens raó, Tommy. Les coses han canviat prou. I jo que m'alegre, home. De veres. Sabeu què podem fer? Anar a sopar a Valderreu. A celebrar els futurs èxits de la nova bodega de l'hijo de Sanchis. Per mi ja tardem. Ara, prontet a casa, que demà la jefa apreta que no veges. Sí? Tan dura és? A mi em sembla un encant de dona. Això també ho podem celebrar. Que tu no necessites excusa per anar de festa. Clar, i si vols puc parlar amb Blanca, a veure si et dona permís. Escolta, americanet, a tu no t'han enviat mai a fer punyetes? A mi cada 5 minuts, Tommy. Però almenys no he d'estar tot el dia donant explicacions. Què, Tommy? Va, no xires el morro, home. Que tu saps que t'estime. Què? Voleu un altre o què? Pa aquí! Què, home? Ja ho tens tot preparat? Tot a punt, Joaquim. I li torna a donar-li gràcies per deixar-me el cotxe. No sap el paper que em fa. Res, home. Eixe cotxe, com si fora teu. A més que jo, de moment, no el necessite. ¿Está segur? ¿Es posible que la gira se alargue unos días más? ¿Cómo que unos días más? Riverita me ha llamado esta mañana. Parece que han salido un par de partidas más. ¿Y me lo dices ahora, a punto de irte? Perdona, se me habrá olvidado. Que eixes partides ja que guanyar-les, xiquet. I te ho torno a dir, no patisques pel cotxe, que jo ja m'apanyaré. A més que 3 o 4 dies es passen volant. Molta sort, Jaume. Gràcies, Joaquim. ¿Nos tomamos un café antes de irte? Te vendrá bien para conducir más despejado. Es que se me está haciendo tarde y he quedado con Tommy y Tonet para despedirme. Mejor me lo tomo allí con ellos. Sí, Vicent, sí, per així tot bé. Sí, sí, Diego també. Va encarrilant-se. Sí, esperem que li dure. Escolta, has apanyat ja això de les duanes? Perfecte. Sí, Vicent. Escolta, i no cal que matines tant per a cridar-me, que allí seran les 6 del matí. Bé, fill. Adeu, adeu. Don Blai, que ja he tancat la colla per a demà. Els he dit que revisen el despunt de les vinyes com Diego em va demanar. Molt bé. Espero que encara es puguen recuperar, que pareix que les hagin podat a pedrades. Un conyaquet, Pere? No, no, gràcies, don Blai. Encara és massa pronte per a mi. No és això el que he sentit dir. A mi... és que els homes que van darrere de la beguda no m'agraden gens ni miqueta, Pere. No sé per què ho diu, però jo no... Segur. Has de saber que no suportes borratxos. Però encara menys els mentiders. Jo sé que alguna volta has begut de més, Pere. I no fa molt. Però si vols continuar treballant per a mi, això s'ha acabat. Avui mateix. Entesos? Clar que sí, don Blai. He passat una mala època, això és tot. Li asseguro que l'alcohol, a partir d'ara, ni olorar-lo. Això espere. Confia en mi que no se'n penedirà. I ara, si no vol res més, me'n torna a la feina. Sí, torna. Escolta una cosa. Has tingut algun problema amb la contractació? Tot en ordre, don Blai. Tal com li vaig dir, la gent necessita els duros. Tots han preferit treballar amb nosaltres abans que amb el Falcó. Demà m'emprenen en les vinyes. Perfecte. Una cosa més, Pere. Una cosa que vull que tingues clareta, però ben clareta. Vostè dirà. Que així el meu fill és qui mana. Però jo sóc qui paga. Està clar? Vull que estar informat de tot el que passa en la meva bodega. De tot, Pere.
I d'algunes coses, fins i tot abans que ell. Es tracta dels jornalers. Els americans ens han contractat per a la bodega. Caguen la pena negra als americans de Déu. Estic fent-te cas i deixant fer el meu fill. Jo no he tingut res a veure amb això. Estos jornalers són de Don Joaquim. Els jornalers són de qui els paga. De moment. De moment no tenen feina. Així que... moment. Que vos avancen el final de curs. Això vol dir que tornes abans, no? M'agradaria que et passares per la bodega, que jo t'estaré esperant. Ell no entendrà mai que sa mare estiga amb un home que no son pare. Ara mateix arreplegue les meues coses i me'n vaig a la font d'en Paqui. Ara m'estàs amenaçant? Simplement t'estic dient que jo no pense amagar-me més. Tinc unes terres a les que no trac partit i havia pensat vendre-les. No serà que li calen els duros? Eixe sempre ha sigut comprador. Tomàs i jo hem discutit i... I què? I se n'ha anat de casa. Estoy buscando a Diego. Lo sé, pero Diego no está así. ¿Con qué no está? Intentó besarme. ¿Y qué hiciste? Pues nada, chica, apartarme. Además, si Dora llegara a enterarse... Ha llegado una letra del préstamo que pedí para el cambio de cultivo. ¿Y puedes hacerle frente? A mi s'està ressentenen igual. El que passa és que això ens obre una altra porta. Una porta on? A les terres que per justícia són nostres. Igual ha arribat el moment de recuperar-les. Hi ha algun problema, de Joaquim? Res, que portem un temps que tot són despeses. Una cosa. Els de la cooperativa van encarregar una partida forta d'herbicida i m'han preguntat si els volem apuntar. Pot ser bona cosa per a estalviar. Claro, home. Encarrega d'encomanar el que necessites. La mare que va. Avui carretera a Mantà. Ei, d'on vens amb la llengua fora? Que pareix que et perseguisca la Guàrdia Civil. Recolló pandereta d'on vinc, de repartir un grapa de cartes. I 50.000 llimonades que he de fer avui. Escolta, tu les fas i jo les repartís, Mante. A veure què et penses. Si aquest bord de Pere no s'haguera deixat penjats... Deixa-le estar ja, Tomi, que l'ha sentenciat i el pobre ha patit molt. Un altre, amb el pobre Pere. Com es nota que tu no l'has d'aguantar en casa tot el dia? Que allí tots són morros amb Conxeta. Per això mateix haurien de fer-li costar, collons. Que Conxeta té a Blanca per a xerrar, però... Ei? Xarreu més que en una gàbia de cotorres, eh? Que no hi ha faena o què? Per a donar i vendre. Mira, quina ruta tinc avui. Ja ho sé, ja. Entre que em puja la producció i que vos heu quedat a soles... Alguna cosa haurem de fer, no? D'això volia parlar-vos. Caldria reorganitzar la faena i veure si podem servir com toca. Com toca? Si no és això, Raquel. Nosaltres no podem apretar més. És la màquina que, si no fa les parades tècniques, escalfa com una burra. Tonet, no comencem una altra volta, per favor, eh? És que això no ho apanyes ni amb més gent ni organitzant res. Necessitem una embotelladora nova que faci les llimonades més ràpid. Tonet, tu et penses que eixa màquina te la regalen? Ja et vaig dir que després de comprar la furgona no hi ha diners per a invertir. Ara que sí que hi ha una cosa que podem fer. Ara que se n'ha anat Pere, igual podem pujar-te un poquet el jornal. Creus que a mi no m'agradaria? Ui, sí, tant que t'agradaria. Matant-te a Vax, tornaries tu amb mi al cine. Ei, clar que sí. Jo amb tu al cine o on siga menester. Però la faena, Paqui. Ja. Però ni una vespradeta. Ni una vespradeta ni un matinet. Don Joaquim m'ha donat instruccions. A més que tinc faena, collons. Que sí, que ja anirem un altre dia o un altre any. Ai, el meu xic, que té la gràcia per a robes. Bon dia. Bon dia. Què vol que li diga, tio Pep? Jo avui la partida no la veig gens clara. Perquè descansar el mossèn a València no tinc parella. Jo li ho he dit al meu gendre, però l'home té molt de cacau a la cooperativa. Rafael, millor, perquè gràcies que les fitxes del dòmino tenen puntets. Si no, no sabria quin número jugar. Total, anem a veure. Pues venga, a desayunar, que en par saca ahora mismo el café. Sí, esperem que no tarde molt, Ximet? Que el iaio porta molts dies fora i haurà d'anar a treballar. Hace un momento no tenías tanta prisa. No era prisa, mujer. Es que tengo que hablar con Ferri antes de que se ponga la faena. Llega. Ei, Bon dia, Jaume. Vens o te'n vas? vinc.
de Valderreu, del trinquet. Tant de matí? A este pas acabaràs guanyant-los a tots. Així és el tema, Raquel. Ara que tu tampoc se t'han pegat llençols. És que fins que no tornem mon pare de València hem fet el cafè i ja no sé què fer a casa. Tardarà molt en tornar. No, suposa que quan apanya uns assumptes de la notaria. Vaig a veure si puc cridar-lo, que tenim un cabàs de faena. A més, nous clients de la platja, no? Ho estàs fent molt bé, cunyadeta. Eixa fabricant va com un tir. Vaig fer bé en deixar-me-la. I tant que vares fer bé. Fora llimonades i vinga partides de pilota. En tens moltes a la vista o què? Més de les que em pensava. Demà me'n vaig de gira. Vale, tot el món de viatge. M'alegre molt de veres. Ni a Miami tindries tantes partides. Que no? Ugalde em contractava una fotraca de partides. Més d'una volta vaig haver de dir-li que pararà un poquet. I no has tornat a tindre notícies d'ahir? No, fa temps que no. Però vull dir que tornarà a jugar. I tornar-te'n cap allà? No és la idea. Encara que una temporadeta per allà tampoc seria mal negoci, no? Bon dia, cosí. Com estem, Raquel? Mira, així de xarreta. Ja t'has fet a matinar? M'han dit que ton pare t'ha fet l'amo. En això estem. Vaig a recollir a Pere, a veure si em tira una maneta. Bé, i jo me'n vaig a la cooperativa per mon pare, que si no acabarem pujant a la pedrera a migdia. Au. Au, cosí. Adéu. Què? Com va la marxa, Raquel? No podem queixar-nos. I tu com ho portes? No eixiries a nit, no? Que va. Ara faig com les gallines. En quan se'n va el sol, ja estic xitat. Ja en som dos. És que això dels negocis és com una religió. Bé, en aquest cas, tu la monja i jo el rector, no? Atén, Raquel, una cosa et volia preguntar. I què va passar amb Pere? Amb Pere? Sí, perquè es va deixar la fàbrica. Només porta 2 dies treballant amb vosaltres. Res, no sé, va ser decisió seua. Alguna raó tindria, dic jo. No estaràs molesta perquè el contractarem a la bodega. No, què va. Vam tindre una xicoteta discussió. Una discussió. Perquè no li agrada la faena? No és això, és... Un dia que va veure més del compte i... Però va ser una volta només, digo. A més, no li ho tingues en compte, que ell i Conxeta estan passant molt malament. I Pere és una bona persona. Tu sí que eres bona. Sí, bona per a treballar, sóc jo. Me'n vaig, que les llimonades deuen estar esperant-me. Això, i a mi els tonells de vi. Molt bé. Escolta, arreplega primer a Pere que et tiro una mà. No cal, ja m'apanyo jo a soles. Tens algun problema amb Pere? Com ni un pare. Però potser he donares massa pressa en contractar-lo sense conèixer-lo de res. És un bon home. I treballador, ja ho veuràs. Pere sap de vinyes, fill. El remat ens pot ser molt útil. Si tu ho dius. Eixa contractació serà l'última cosa que facis sense consultar-te. Volia aprofitar l'oportunitat. Confia en mi. I ja saps, l'amo abones amb els seus treballadors. Al cap i a la fi, Pere estarà a les teves ordres. Molt bé, faré l'esforç. Tu tardaràs molt en pujar? Mentre tu estigues allà, jo em puc permetre el luxe de fer el que m'avellisca. Vull passar-me pel bar. Ei, en aquest cas pega un mos i tire. Que eixa bodega ha de començar a navegar. Y algo habrá de estar al timón. Y date prisa con el café, que están todos esperando. Vaya, con todos. Será posible. Joaquín, venga, hombre, que está el desayuno servido. Pero bueno, ¿qué son esos gritos? Ay, es que me voy a desmayar de hambre. ¿Estabas trabajando tan pronto? Mujer, que estaba revisando los papeles. ¿Es para mí? Ponme bastante mantequilla, por favor. Mantequilla la justa, que ya te pasaste de la raya en Barcelona. Y me prometiste que te ibas a cuidar. ¿Qué pasa? Nada, que te pones muy guapa cuando me riñes. Gracias, pero ten cuidado, que Empar está en la cocina con la antena puesta y Asun está a punto de bajar. ¿Ves? Nos tendríamos que haber quedado unos días más en Barcelona. Allí no había nadie con las antenas puestas. Buenos días. Me muero por un café. Ya has alzado l'amo de la casa, mira, María, yo campió. ¿Jaume aún está durmiendo? ¿Qué va? Se ha levantado cuando no era de día. Quería entrenar un poco antes de subirse a la pedrera. Pues venga, a desayunar, que Empar saca ahora mismo el café. Sí, esperem que no tarde molt, Ximet? Que el iaio porta molts dies fora i haurà d'anar a treballar. Hace un momento no tenías tanta prisa. No era prisa, mujer. Es que tengo que hablar con Ferri antes de que se ponga la faena. Llega.
Ei, Bon dia, Jaume. Vens o te'n vas? vinc, de Valderreu, del trinquet. Tant de matí? A este pas acabaràs guanyant-los a tots. Així és el tema, Raquel. Ara que tu tampoc se t'han pegat llençols. És que fins que no tornem mon pare de València hem fet el cafè i ja no sé què fer a casa. Tardarà molt en tornar. No, suposa que quan apanya uns assumptes de la notaria. Vaig a veure si puc cridar-lo, que tenim un cabàs de faena. A més, nous clients de la platja, no? Ho estàs fent molt bé, cunyadeta. Eixa fabricant va com un tir. Vaig fer bé en deixar-me-la. I tant que vares fer bé. Fora llimonades i vinga partides de pilota. En tens moltes a la vista o què? Més de les que em pensava. Vull dir... Ja sé què vull dir, home. Va molt bé, Tonet. Els homes estan a punt per a treballar la terra. I amb alguns canvis que vull fer, encara anirà millor. Podríem arribar a un acord. Juntem la fàbrica i la bodega i fabriquem vi amb llimonada. No està malament, Tonet. Podem estudiar-ho si vols. Che, tu. Et miro i no m'ho crec. Fa 2 dies no volia sentir parlar de la bodega. I ara no parles d'una altra cosa. Tens raó, Tommy. Les coses s'han canviat prou. I jo que m'alegre, home. De veres. Sabeu què podem fer? Anar a sopar a Valderreu. A celebrar els futurs èxits de la nova bodega de l'hijo de Sánchez. Per mi ja tardem. Ara, prontet a casa, que demà la jefa apreta que no veig. Sí? Tan dura és? A mi em sembla un encant de dona. Això també ho podem celebrar. Que tu no necessites excusa per anar de festa. Clar, i si vols puc parlar amb Blanca, a veure si et dona permís. Escolta, americanet, a tu no t'han enviat mai a fer punyetes? A mi cada 5 minuts, Tommy. Però almenys no he d'estar tot el dia donant explicacions. Sí, Tommy, va, no xires el morro, home, que tu saps que t'estime. Què? Voleu un altre o què? Pa aquí! Què, home? Ja ho tens tot preparat? Tot a punt, Joaquim. I li torna a donar les gràcies per deixar-me el cotxe. No sap el paper que em fa. Res, home. Eixe cotxe, com si fora teu. A més que jo, de moment, no el necessite. ¿Está segur? ¿Es posible que la gira se alargue unos días más? ¿Cómo que unos días más? Riverita me ha llamado esta mañana. Parece que han salido un par de partidas más. ¿Y me lo dices ahora, a punto de irte? Perdona, se me habrá olvidado. Que eixes partides ja que guanyar-les, xiquet. I te ho torno a dir, no patisques pel cotxe, que jo ja m'apanyaré. A més que 3 o 4 dies es passen volant. Molta sort, Jaume. Gràcies, Joaquim. ¿Nos tomamos un café antes de irte? Te vendrá bien para conducir más despejado. Es que se me está haciendo tarde y he quedado con Tom y Tonet para despedirme. Mejor me lo tomo allí con ellos. Sí, Vicent, sí, per així tot bé. Sí, sí, Diego també. Va encarrilant-se. Sí, esperem que li dure. Escolta, has apanyat ja això de les duanes? Perfecte. Sí, Vicent. Escolta, i no cal que matines tant per a cridar-me, que allí seran les 6 del matí. Bé, fill. Adeu, adeu. Va, que t'apeguis més que el caramelo. Fa no res, t'agradaven els besos de pel·lícula, reina? I m'agraden. Però a les pel·lícules, després del bes, cadascú a la seua. La reina la primera. O és que ja no l'has vista? Bon dia. Bon dia. Bon dia. Com va la feina, Tommy? Molt de treball, ja ho saps. I com ara només en som 2... Bé, me'n vaig a la bodega que m'estan esperant. Au. Adeu. Ala, que simpàtic és el meu xic quan vol. Un poc més si li aventes una nyespla al pobre. Pobre de què? Que ens ha deixat penjats amb tota la producció en marxa, el caracollons. Que només dic que podia ser un poquet més amable. Mira, per la carusa que fa Conxeta crec que no sóc l'únic que li té malícia en esta casa. A més, no estàs patint tu més que ningú per la teua cosina? No barreges les coses, Tomaset. Que una cosa són els problemes que tenen marit i muller i una altra que s'hi pixem tots al mateix comú. I que hauríem de fer un esforç per portar-ho bé. Va, fes-me aquest favor. Molt bé.
Serà com vostè diga, sa majestat. Adéu. Adéu. Catarro, 3 sacs. Amargós, 2 sacs. Què fas, pare? Una altra volta més paperoig? Ei. No havien quedat que es venien grans a tu i a mi? Sí, que avui arriben els sacs de llavors de la safanori i carabassa. I el que s'està tornant carabassa eres tu. Ui, algú haurà de repassar les comandes dels cooperativistes. No, si al remat acabaràs fent d'empresari. Ja et veig a l'Uteco de la Can amb jaqueta i corbata. Sí, i espardenyes. Pa. A mi deixa'm estar de romansos. Què, avui puges a mi o has d'entrenar? Això ja està fet. Au a la pedrera a avançar la feina, que demà me'n vaig de gira. Sí, va. Tira'm la maleta amb el sol i tirem cap a dalt. Ei, tens moltes partides. Home, Riberita m'ha omplit el calendari. Primer contra Eusebio el de Riola al trinquer de Sueca. Després contra Ferreret el de Museros a Dènia i en acabant contra Llopis a Òngara. Collons. Sí que t'ha omplit la gent del Riberita. Tu, i la butxaca? Home, sembla que la cosa té bona traça. Encara que igual són massa partides seguides. Molt de temps fora, no? Has d'aprofitar, fill. I més si vols jugar contra els millors. Si ells et volen, tu per ells. A més, que 3 o 4 dies no espera tant. Sí, però si tot va bé encara n'hi haurà més, pare. No. Si el remat encara et cridaran d'Amèrica, che. No estaria malament. Encara que només fora per unes setmanes. Anar, fer bona cosa de duros i... Igual que t'ajuda alguna cosa? No, filla, que ja tinc el perol al foc. Bé, vaig a parar-te taula i me'n vaig corrent. Au. Esta xiqueta és una traca, Un sol és el que és. Que és entrar així i il·luminar-se la casa. Què estava dient? Una traca. Vaig ajudar-la. Verbes. Què, parella? Com anava la cosa? De categoria. Quasi no han fet res a la pedrera. Diego i Pere s'han passat per la cooperativa. Estan buscant jornalers per a la bodega. I tu què s'has dit? Que els que estem allí treballem la nostra terra. Els he enviat a parlar amb Ferri. I si coneix a tot el món. Mira, sembla que enguany no faltarà feina. Primer el Falcó està buscant gent per als camps i ara, Blai. El cas és que entre unes coses i altres, al remat no ens ha donat temps a fer res de bo. Millor. Així estaràs més descansat per a la partida. Que l'Eusebio dels collons et farà córrer més que un lladre. Què, ja s'ha acabat? Guarda l'arxiu i finito. Eixa sort que ets tu. A mi encara em queda una altra tonga de màquina després de la parada tècnica. Tranquil, home, que ara et tiro una mà i veuràs com entre els dos ho acabem de seguida. Has vist a Raquel com d'espavilada és? Ho ha reorganitzat tot en un momentet. A què ara anem millor? Tu sí que vas millor, pilota. Com vas a guanyar més duros, per això estàs tan content, no? Home, Pere, com estem? Com va tot per la bodega? Molt bé, Tonet. Treballant en allò que entenc. Mira que bé. M'alegre per tu. Ara, precisament, anàvem al bar a fer-nos una cerveseta. Te'n vens? Ja m'agradaria, Tonet, gràcies, però no puc. He d'anar a veure un tal Ferri. És l'encarregat de Don Joaquim, no? Per a què el vols? Si vols fruita borda, la pots agafar directament del camp? Hem de contractar personal per a les vinyes. M'han dit que ell em podria ajudar. Ajudar? Com no siga que t'estampes contra un marge? Anem a fer-nos eixa cerveseta o què? Tomi, tens un moment? M'agradaria parlar amb tu. Ves fent marxa, Tonet. Vas de seguida. Sí, però no tardes, que encara ens queda una tonga. Au, Pere. Tu diràs? Vull disculpar-me per tot el que ha passat. Està bé que et disculpes, perquè ens has deixat penjats amb tota la faena. I amb Tonet també hauries de disculpar-te. Ja ho sé, però tu eres el més disgustat. El que vaig fer no té cap justificació. Però a voltes... Tomi, a voltes em costa encaixar tot el que ens ha passat. I damunt ens heu acollit a casa vostra. Home, Conxeta i Blanca són cosines. I no... La bodega ja està en marxa? De moment no s'ha mogut el lloc. Però collons, pandereta, tens la gràcia per a robes. Vull dir... Ja sé què vull dir, home. Va molt bé, Tonet. Els homes estan a punt per a treballar la terra. I amb alguns canvis que vull fer, encara anirà millor. Podríem arribar a un acord. Juntem la fàbrica i la bodega i fabriquem vi amb llimonada. No està malament, Tonet.
Podem estudiar-ho si vols. Què, tu? Et miro i no m'ho crec. Fa 2 dies no volies sentir parlar de la bodega. I ara no parles d'una altra cosa. Té raó, Tommy. Les coses s'han canviat prou. I jo que m'alegre, home. De veres. Sabeu què podem fer? Anar a sopar a Valderreu. A celebrar els futurs èxits de la nova bodega de l'hijo de Sánchez. Per mi ja tardem. Ara, prontet a casa, que demà la jefa apreta que no veges. Sí? Tan dura és? A mi em sembla un encant de dona. Això també ho podem celebrar. Que tu no necessites excusa per anar de festa. Clar, i si vols puc parlar amb Blanca, a veure si et dona permís. Escolta, americanet, a tu no t'han enviat mai a fer punyetes? A mi cada 5 minuts, Tommy. Però almenys no he d'estar tot el dia donant explicacions. Sí, Tommy, va, no xires el morro, home, que tu saps que t'estime. Què? Voleu una altra o què? Paqui! Què, home? Ja ho tens tot preparat? Tot a punt, Joaquim. I li torna a donar les gràcies per deixar-me el cotxe. No sap el paper que em fa. Res, home. Eixe cotxe, com si fora teu. A més que jo, de moment, no el necessite. ¿Está segur? ¿Es posible que la gira se alargue unos días más? ¿Cómo que unos días más? Riverita me ha llamado esta mañana. Parece que han salido un par de partidas más. ¿Y me lo dices ahora, a punto de irte? Perdona, se me habrá olvidado. Que eixes partides ja que guanyar-les, xiquet. I te ho torno a dir, no patisques pel cotxe, que jo ja m'apanyaré. A més que 3 o 4 dies es passen volant. Molta sort, Jaume. Gràcies, Joaquim. ¿Nos tomamos un café antes de irte? Te vendrá bien para conducir más despejado. Es que se me está haciendo tarde y he quedado con Tom y Tonet para despedirme. Mejor me lo tomo allí con ellos. Sí, Vicent, sí, per així tot bé. Sí, sí, Diego també. Va encarrilant-se. Sí, esperem que li dure. Escolta, has apanyat ja això de les duanes? Perfecte. Sí, Vicent. Escolta, i no cal que matines tant per a cridar-me, que allí seran... Ens ni miqueta, Pere. No sé per què ho diu, però jo no... Segur. Has de saber que no suportes borratxos, però encara menys els mentiders. Jo sé que alguna volta has begut de més, Pere, i no fa molt. Però si vols continuar treballant per a mi, això s'ha acabat. Avui mateix. Entesos? Clar que sí, don Blai. He passat una mala època, això és tot. Li asseguro que l'alcohol, a partir d'ara, ni olorar-lo. Això és Pere. Confia en mi que no se'n penedirà. I ara, si no vol res més, me'n torna a la feina. Sí, torna. Escolta una cosa. Has tingut algun problema amb la contractació? Tot en ordre, don Blai. Tal com li vaig dir, la gent necessita els duros. Tots han preferit treballar amb nosaltres abans que amb el Falcó. Demà m'emprenen en les vinyes. Perfecte. Una cosa més, Pere. Una cosa que vull que tingues clareta, però ben clareta. Vostè dirà. Que així el meu fill és qui mana. Però jo sóc qui paga. Està clar? Vull que estar informat de tot el que passa en la meva bodega. De tot, Pere. I d'algunes coses fins i tot abans que ell. Es tracta dels jornalers. Els americans els han contractat per a la bodega. Caguen la pena negra als americans de Déu. Estic fent-te cas i deixant fer el meu fill. Jo no he tingut res a veure amb això. Estos jornalers són de don Joaquim. Els jornalers són de qui els paga. De moment. De moment no tenen feina. De moment. Que vos avancen el final de curs. Això vol dir que tornes abans, no?
M'agradaria que et passares per la bodega, que jo t'estaré esperant. Ell no entendrà mai que sa mare estiga amb un home que no son pare. Ara mateix arreplegue les meues coses i me'n vaig a la font d'empaqui. Ara m'estàs amenaçant? Simplement t'estic dient que jo no pense amagar-me més. Tinc unes terres a les que no trac partit i havia pensat vendre-les. No serà que li calen els duros? Eixe sempre ha sigut comprador. Tomàs i jo hem viscutet i... ¿Y qué? Y se n'ha anat de casa. Estoy buscando a Diego. Lo sé, pero Diego no está así. ¿Con qué no está? Intento besarme. ¿Y qué hiciste? Pues nada, chica, apartarme. Además, si Dora llegara a enterarse... Me ha llegado una letra del préstamo que pedí para el cambio de cultivo. ¿Y puedes hacerle frente? A mi les terres s'entenen igual. El que passa és que això ens obre una altra porta. Una porta on? A les terres que per justícia són nostres. Igual ha arribat el moment de recuperar-les. És igual. El que volia dir-te és que vigiles bé a qui contracta el meu fill. I això? Res. Que em fie del teu criteri. I com em digueres que coneixes el negoci? No patisca que estaré en tot. Alguna cosa més, don Blai? No. Va, que no t'espere Diego. Que si Rulla, que només tinga les xirivies et guarda 1 quilo. No patisques. Au. Bon dia. Ui, bon dia, reina. Com estàs? Molt bé. I tu? Ai, com sempre, així estic, comptant xirivies. Escolta, mira, així tinc el que necessite. M'ho podeu portar després a casa, Blanca? És que vaig que no puc ni parar. Sí, ara de seguida t'ho porte jo. I si jo no poguera, tu dura, Conxeta. Això, perfecte. Bon dia, boniques. Ui, bon dia. A tu què? Si no et trobo a la botiga o pel carrer no et veig el pèl. Com va tot? La fàbrica bé? Sí. Massa i tot. Això estava dient-li a Blanca, que me'n vaig corrents. Bé, és que la feina és el primer. Sí. Ja parlarem en un altre moment. Això, adeu. Adeu. I ha que veure esta xiqueta com és de faenera. Faenera, faenera. No te termini de xafardejar. Xafardejar, deixa-la. I l'altra com està? Conxeta. Mira, ella intenta dissimular, però jo no la veig bé. Amb l'home. I la bodega li va millor? Sí, de moment sembla que sí, però a mi em fan patir molt. Estan tot el dia de morros i Conxeta només se li posa agra. Has parlat amb ella? Aquí ens és impossible, impossible. És que treus a la conversa a Pere i ella mira a un altre costat. Haurien de parlar amb ella. I si no voles que la pobra amaga alguna cosa? Ui, què ha passat, un àngel o què? L'Àngel, el que acaba d'entrar? Sí, per això vos heu quedat mudes. Recollint-se, està vol saber tot. Com està Doreta? Doreta dormint. Ai, beneïdes criatures. Només fan que menjar i dormir. Igualet que mon pare. Mare. Com has vist el cesc, Pere? No estan ben tractats. No has vist les puntes? Clar que les he vistes. Els podadors se n'han passat. No han sabut guardar les brocades. Quins animals. Però si han deixat alguns ceps amb més de 3 gemes. Això ho has d'apanyar quan tingues els homes. Estem? Raquel, on vas tan escopetada? No vaig a prendre el té, no? Com va tot, Pere? Molt bé, gràcies. Pere, ves anant a la cooperativa que jo vas de seguida. T'espera allí. Adeu, Raquel. Adeu. Estem buscant treballadors i he pensat que mon tio Rafael... Hola, sí que t'agradaria, sí, com anar al cine. Escolta, Miquel, estava jo pensant una cosa. I si fas parella amb Blai? Amb Blai? Home, ha estat molt de temps fora del poble, però segur que se'n recorda de jugar. Vostè creu que seria bo que Blai jugara contra el meu germà? Ho fa vostè per això. Seria bo que estigueren els dos a la mateixa taula? Home, dic jo. No hi ha res millor que una partideta al bar per a oblidar el passat i fer amics. Si no, ja ho veuràs. Sí, Blanca, s'escolta perfectament. Gràcies. Això ja està a punt, pare. Ja tenim línia. Molt bé, fill. Ja tens despatx, cadira i telèfon.
I ara guanyar duros. Això, però de moment ho tenim tot en batxoqueta. Va, això ho poses tu en marxa en un pispàs. Et veig molt centrat, Diego, i m'alegre. Només em preocupa una cosa. Algun problema amb els tonells? No, es tracta de Pere. Sembla que a l'home li agrada veure quan no toca. Per això se'n va anar de la fàbrica. I tu això com ho saps? Raquel m'ho ha contat. A veure, ella diu que va ser una cosa puntual, però he pensat que ho havies de saber. Has estat amb ell tot el matí, a tu què t'ha semblat? Home, parlar no parla molt. Sembla treballador, però no sé, no m'acaba de fiar. Li has dit alguna cosa? A ell? Què li he de dir? I no s'ha fet ni un glopet, no? Bon dia, don Blai. Bon dia, Pere. Els tonells eixos ja estan nets. Molt bé. Pensava acostar-me al poble a buscar a més. Hem d'arrencar ceps a manta, preparar la terra i veure quines vinyes es poden aprofitar. Em sembla molt bé. Pensava parlar amb el tio Rafael. Ell segur que em podrà recomanar gent del poble o de la contornada. Sí, segur que et tira una mà. I tu te'n vens amb mi, Pere. Que aquests homes estaran al teu càrrec. Agafa el que necessites i ens n'anem. Vols alguna cosa del poble? Res, fill. En eixe cas, au. Pere, vine un moment, vols? Què? Estàs a gust? T'agrada la feina? Estic molt bé, don Blai. Escolta, Diego... és igual. El que volia dir-te és que vigiles bé a qui contracta el meu fill. I això? Res. Que em fie del teu criteri. I com em digueres que coneixes el negoci? No patis que aquí estarem tots. Història d'una casa, cada casa troba coses que amagant. Al trinquet hi ha una partida, la gent del poble crida perquè volen guanyar. Pa, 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 para. Pa, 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 para, pa, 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 para, pa, pa, pa. Avui el primer dia, no? Sí, xiqueta. Avui obrim la primera bodega Sánchez e Hijos d'Espanya. Això es mereix un bon desdejuni perquè agarren forces. Bon dia, Anna. I aquesta l'horeta tan bona? Ui, que no ho veus? Ho us deixats caure. Com em vas dir que vos els menjàveu a Califòrnia. Ah, ben rebolicats però tendrets. 2 minuts. A mig foc i de seguida cap a fora. Exacte. I per a dinar en quina meravella estàs pensant? Home, jo no sé si serà una meravella, però li he demanat a Nitín un perolet d'arròs amb bledes. Amb bledes? Ara, que en les mans que té Anna, fins i tot unes bledes estaran delicioses. Bé, jo me'n vaig arreglar la cuina. Encara he d'escurar els plats de nit. Yeah. Boníssims estos ous. Buah. Escolta, Diego, i si puges tu a la bodega, que jo vull fer algunes coses? Molt bé, però primer vull anar a Valderreu a comprar uns cabassos i coses que es fan falta. Molt bé. Escolta, arreplegar primer a Pere que et tira una mà. No cal, ja m'apanyo jo a soles. Tens algun problema amb Pere? Com ni un pare. Però potser he de donar massa pressa en contractar-lo sense conèixer-lo de res. És un bon home. I treballador, ja ho veuràs. Pere sap de vinyes, fill. El remat ens pot ser molt útil. Si tu ho dius. Eixa contractació serà l'última cosa que faça sense consultar-te. Volia aprofitar l'oportunitat. Confia en mi. I ja saps, l'amo abones amb els seus treballadors. Al cap i a la fi, Pere estarà a les teves ordres. Molt bé, faré l'esforç. Tu tardaràs molt en pujar? Mentre tu estigues allà, jo em puc permetre el luxe de fer el que m'avellisca. Vull passar-me pel bar. Ei, en aquest cas pega un mos i tire. Que eixa bodega ha de començar a navegar. Y algo habrá de estar al timón. Y date prisa con el café, que están todos esperando. Vaya, con todos. Será posible. Joaquín, venga, hombre, que está el desayuno servido. Pero bueno, ¿qué son esos gritos? Ay, que me voy a desmayar de hambre. ¿Estabas trabajando tan pronto? Mujer, que estaba revisando los papeles. ¿Es para mí? Ponme bastante mantequilla, por favor. Mantequilla la justa, que ya te pasaste de la raya en Barcelona. Y me prometiste que te ibas a cuidar. ¿Qué pasa? Jugar contra el meu germà?
Ho fa vostè per això. Seria bo que estigueren els dos a la mateixa taula? Home, et dic jo. No hi ha res millor que una partideta al bar per a oblidar el passat i fer amics. Si no, ja ho veuràs. Sí, Blanca, s'escolta perfectament. Gràcies. Això ja està a punt, pare. Ja tenim línia. Molt bé, fill. Ja tens despatx, cadira i telèfon. I ara guanyar duros. Això, però de moment ho tenim tot en batxoqueta. Va, això ho poses tu en marxa en un pispàs. Et veig molt centrat, Diego, i m'alegre. Només em preocupa una cosa. Algun problema amb estonells? No, es tracta de Pere. Sembla que a l'home li agrada veure quan no toca. Per això se'n va anar de la fàbrica. I tu això com ho saps? Raquel m'ho ha contat. A veure, ella diu que va ser una cosa puntual, però he pensat que ho havies de saber. Has estat amb ell tot el matí. A tu què t'ha semblat? Home, parlar no parla molt. Sembla treballador, però no sé. No m'acaba de fiar. Li has dit alguna cosa? A ell? Què li he de dir? I no s'ha fet ni un glopet, no? Bon dia, don Blai. Bon dia, Pere. Els tonells eixos ja estan nets. Molt bé. Pensava acostar-me al poble a buscar a més. Hem d'arrencar ceps a manta, preparar la terra i veure quines vinyes es poden aprofitar. Em sembla molt bé. Pensava parlar amb el tio Rafael. M'he segur que em podrà recomanar gent del poble de la contornada. Sí, segur que et tira una mà. I tu te'n vens amb mi, Pere. Que aquests homes estaran al teu càrrec. Agafa el que necessites i ens n'anem. Vols alguna cosa del poble? Res, fill. En eixe cas, au. Pere, vine un moment, vols? Què? Estàs a gust? T'agrada la faena? Estic molt bé, don Blai. Escolta, Diego diu... és igual. El que volia dir-te és que vigiles bé a qui contracta el meu fill. I això? Res. Que em fie del teu criteri. I com em digueres que coneixes el negoci? No patis que estaré en tot. Alguna cosa més, don Blai? No. Va, que no t'espere Diego. Que si Rulla, que només tinga les xirivies et guarda 1 quilo. No patisques. Au. Bon dia. Ei, quant de romans. Coneixement. Anna, has vist la meva camisa rosa? La rosa? No sé, igual està així per a planxar. Mira-la. Ah, sí? Així està. Si vols te la planxa en un moment. No cal, és igual. Te la vas a posar així, tota arrugada. Estic acostumat. Quan estudiava a San Diego sempre les portava sense planxar. No m'estranya. Si te les havies de planxar tu, ja podien estar pitjor que una pansa. I és molt gran, San Diego? Jo la ciutat més gran que conec és Barcelona. Dona, no és tan gran com Barcelona, però a canvi d'això, quasi tots parlen en anglès. Ui, quina novetat. A veure si et penses que estic fava. Dona, que és una broma. Mira, et promet que quan torni algun dia et portaré amb mi, perquè conegues totes aquestes ciutats. De veres? Clar. Gràcies. Dona, encara no em dones les gràcies, que no sé quan podrem anar. Bé, me'n vaig que he deixat una cosa al foc. No vull molestar-te, Raquel. Si tens feina, torna en un altre moment. Que no sigues boba, que tinc temps de sobra, que avui estic treballant a casa. Que hi ha dies que a la fàbrica el soroll de la màquina em torna a gravassa. En eixe cas, torna un altre dia. Que tens feina, Conxeta, va. ja està bé. Vinga, va, seu i me'n contes. Va. Vols un cafenet? No, no, gràcies. M'encanta que vingues a visitar-me. A veure, Sí. tens una filla preciosa, eh? Sí que és bonica, sí. Mira, l'única que ni té ni dona problemes. Com està Pere? Va tot bé a la bodega? Sí, millor. Diu que està molt a gust. Però el que va passar a la fàbrica, Raquel, de veritat que ho lamento. Això ja està oblidat, Conxeta. A més que mira, has hagut per a bé. Tonet està d'allò més content, com que ara té més faena li ha pujat el jornal. Mira. A més que si Pere està bé, això és el que importa.
Quant de temps feia que no parlàvem tu i jo, eh? Han passat tantes coses. Sí. I ara mira, quina coseta més bonica has portat al món. D'això sí que em penedís, veus? Haver tingut temps. Ui, Patxoca, ja tindràs temps, ja. Ai, no sé com. Tu veus algun pare per ací? Sí que han passat coses, sí. I tant. Però així estem tu i jo, no? Dos dones abandonades pels dos Pedreguer. Que burra eres. Saps què? Que un cafenet no, però una copeta de mistela sí que me'n faria, sí. Una només, eh? Ai, clar. Marxen 2 copetes de mistela per a les 2 dones abandonades. Què? Esta casa per la nit s'escolta tot. No m'ho has de dir si no vols. Ja ho saps. Els draps bruts es renten a casa. Però a mi no m'agrada veure-te així. Ja, Blanca. Sí, Pere... Pere és un bon home. Però ell és el que més l'ha dolgut, que ho perderem tot. I està així de prestat, i clar que... Ja m'ho imagine, però això no li fa. Que no li fa? Els homes tenen un orgull que... Mira, deixa't estar d'orgull de romansos. Que a vosaltres vos passa alguna cosa més. El que passa és que a voltes perd el control i veu més del compte. I clar, no és la primera vegada que la beguda li dona problemes. Que mira el que va passar a la fàbrica. Ja, però això va ser un mal pas, no? Un mal pas. Com ha quedat davant de Raquel? Com ens ha fet quedar a nosaltres, Blanca? Acaba, per favor. ¿Qué? ¿Alguna noticia interesante? ¿Se ha casado algún rey? Nada, hijo. Todo sigue igual. Balduino y Fabiola han vuelto de su viaje a Marruecos. Ah, ¿y les ha ido todo bien? Qué estilo tiene la reina Fabiola. Se nota que es española. De pura cepa. Y hablando de familias reales, ¿dónde está el príncipe de la casa? A buenas horas, mangas verdes. Chimet hace ya rato que está durmiendo. ¿No te has dado cuenta de la hora que es? Se me ha ido el santo al cielo. Me tenía que poner al día. ¿Y está todo en orden? Todo. Me alegro de haber dejado a Ferri al cargo. ¿Y Asur y Jaume están en el despacho? Jaume está hablando por teléfono y Asun bajará ahora. Joaquín, he hablado con ella. ¿Y qué? Pues que está al cabo de la calle. ¿De qué? ¿De qué, hombre? Eres más corto que el rabo de una boina. De lo nuestro. ¿Y cómo se lo ha tomado? No sabéis las ganas que tenía de teneros en casa. Sí. Poco bien os lo habréis pasado con toda la casa para vosotros. ¿Y Jaume? Pues lleva un buen rato hablando por teléfono en el despacho. Le ha llamado ese chico de Miami. Así es que al cubano le va a salir la conferencia por un riñón. Sí. Oh. La Isela del Iaio. La mateixa. L'ha reconeguda de seguida, filla. Però no la tenies al destí preparar els camps. Per així no hi ha molt on triar. A més, la majoria treballa a la seva terra. I els que no en tenen, o van fotuts de duros, o ja treballen per a don Joaquim. Però dic jo que algú hi haurà sense Jo feina. no en conec cap. I ara, si no t'importa, tinc feina. I a més de 5, tanqui. Partida guanyada, tio Pep. Molt bé. No poses eixa cara, Miquel, que no ens has deixat ni respirar. Va aquí. 4 palometes, per favor. De seguida. Ui, no havia dit que pagava jo. Ah, no cal, Blai. Ja ha sentit el senyor alcalde. Així, qui perd, paga. Així a tot el món. Si no, pregunta-li a Miquel, que està fart que li mullem l'orella i de rascar-se la butxaca. Això és perquè m'ha agarrat el meu germà desentrenat. Per això hem perdut. Tranquil, quan torni Anselmo, vos la tornem a mullar. I deies, Blai, que el teu fill s'apanya bé a la bodega? Ui, jo crec que s'apanya. Li fa més il·lusió que a mi. Diu que el remat traurem bona verema.
I això que les vinyes estan prou descuidades. Segur que tu, per experiència en cellers, no serà. Ara el que necessitem és un banc de confiança per obrir els comptes i poder començar a treballar. Que parlem Blasco, no, Joaquim? Blasco és qui ens du els nostres assumptes. Blasco, diu, don Miquel? I on està el banc? A Valderreu? A Valderreu, sí. Tu vas allí de part meua, segur que t'atenen el primer. Ho faré. Li diré que vaig de part de don Miquel Falcó. I de don Joaquim, clar. Blasco és un bon home. I honrat. Sí. Així tens cosina. Bé, senyors, un que se'n va. Com va el treball, Tommy? Amb els nous clients hi ha prou de cacau. Anem tirant. Tirant el lleu, no? Home, temps per a descansar no n'hi ha molt. Ja descansareu, home. I els altres descansarem també quan comencen a arribar els beneficis. Això se'n pense jo que encara tardaran, don Joaquim. Bé, adeu. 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 Adeu, Tommy. Què, cavallers? Un altre? Me fa poreta o què? Colló! Sí, senyor Torres, m'ha escoltat bé. Vull sostenir-se l'alqueria com a molt tardar la setmana que ve. Molt bé, això esperé. Adeu i gràcies. Què? Com han anat aquestes gestions? Ja tenim els homes? He estat parlant amb el Ferri eixe. Bé, si això se li pot dir parlar. I això? Que crec que voler-li rentar el cap a un burro és perdre el temps i el sabó. Tan animalers, però on t'he eixit? Diu que tots els homes treballen ja per a don Joaquim. I tu què penses? Potser serà qüestió. Parlaré amb Diego, per veure si ens interessa entrar i compartir despeses. Vull dir dels adobs i els herbicides i tot això. Clar, home. Quan vulguis et passes per la cooperativa i t'explica com funciona tot. Molt bé. La bodega ja està en marxa, no, Blai? I què, com va tot per allà? Diego i Pere estan tancant el tema dels jornalers. I sembla que en uns dies podrem estar començant a treballar. El remat s'ho ha pres amb ganes, eh? Massa ganes. Que el vi s'ha de fer amb paciència, no és cosa de 4 dies. Però la jovenalla ja se sap. Són impulsius. Redeu la jovenalla. Si tu consideres vell, jo seré Matusalem. Escolta, Blai, eixe Pere, l'home de Conxeta, com s'està portant? Molt bé. Pareix treballador i seriós. Bo, tu ja saps per què vas deixar la fàbrica de llimonades, no? Ho he sentit dir, sí. Però un error el pot cometre qualsevol. Ara està treballant dur i això és el que importa. Tens tota la raó, Blai. Tot el món es mereix una segona oportunitat. I què? Quan se'n va Jaume de gira? Esta vesprada a primera hora. A veure si em dóna temps d'acomiadar-me. Bé, em vaig. Blai. Este vi farà prosperar la fàbrica de llimonades. Adeu. Adeu, cosí. I dius tu que este vi n'hi ha amb llimonà? Home, si no hi ha una altra cosa... Ja saps, Ferri, aquestes tomàques han d'estar tapades com més pronte millor. No patisca, don Joaquim, que la cosa està en marxa. Haurem de fallar-nos per les tomàques i per altres coses també. Quines coses? Ahir va passar per ací, Pere, ja sap. L'home de Conxeta. I què volia? Que es veu que ara treballa per al Blai eixe. I què? Que va estar tantejant-me per si jo coneixia xonaders que pogueren treballar a la bodega. La gent s'ha de guanyar el pa, Ferri. I què li vas dir? El cas és que buscaven prou homes. I jo li vaig deixar ben clar que els pocs que estaven lliures les sabien llogar nosaltres. Però el tema eixe està tancat. Ja estan aparaudats. I en pocs dies comencen a tapar tomaqueres i a fumigar. Molt bé, Ferri. Au, queden a la banca a Valderreu. Vaig a tranquil, don Joaquim. I posa't a la feina quan pugues. Per cert, si acabeu prompte, Blai podrà disposar d'aixòs homes a temps. Total, tampoc crec que tinga tanta pressa. Jota, si tens els 2 quinzets. Ala, que avui t'endús les faves quasi de bades. Bon dia. Què estaves dient de les faves? Res, que m'han portat un sac a molt bon preu. Te'n posa? Posa-me en 1 quilo. I uns pastissers de tonyina. Ah, molt bé. Quants en vols? Dona, són per a Jaume per al viatge, que se'n va de gira. Ale, qui s'arrima a la mare, menja i beu, això diuen, no? Te'n posaré una dotzeneta si són per a ell. Tampoc siguis tan exagerar, que el xicot està cuidant